Doncs comencem amb l'apartat de normativa. Tenim dues lleis importants a comentar. Una és la llei 7/2022, de 8 d'abril, de residus i sòls contaminats per una economia circular. Les dues lleis no són de contractació, però tenen incidència en la contractació. Aquesta llei primera, la llei 7/22, doncs és una llei important que regula tot el tema del tractament de residus, valorització, etc. I sí que el que ens dona doncs, és pautes en relació a la contractació. No? Si, per exemple, l'article 16 ens diu que en el marc de la contractació de les compres públiques s'ha de fer l'ús de productes d'alta durabilitat, reutilitzables, reparables o de materials fàcilment reciclables, així com productes fabricats amb materials procedents de residus o subproductes, la qualitat dels quals compleix les especificacions tècniques requerides. Després també hi ha una part que diu que s'inclogui en l'execució la part del contractista de les mesures de formació i sensibilització dirigides a la població. És a dir, que en els contractes que fem del tema de recollida de residus s'haurà d'incloure una part de, que inclogui les mesures de formació i sensibilització dirigides a la població. Després tenim la disposició addicional 11a que preveu l'adaptació necessària a les entitats locals dels contractes vigents, doncs, de prestació de serveis, concessió d'obres o concessions de serveis, doncs que com s'ha de fer l'adaptació amb aquesta nova llei. I, finalment, d'incidència en l'àmbit de la contractació, aquesta llei el que permet és que els contractes d'administracions públiques en relació a l'àmbit d'actuació de la llei 7/2022, doncs, que s'han de fer, seran licitats i adjudicats de manera preferent a través de contractes reservats, com el qual almenys el 50% de l'import d'adjudicació haurà de ser objecte de contracte reservat a empreses d'inserció i centres especials de treball i iniciativa social autoritzades pel tractament de residus. L'altra llei important és la llei de la qualitat de l'arquitectura, la llei... que això no em queda bé a la pantalla, però bueno, és la llei 9/2022 de 14 de juny de qualitat de l'arquitectura. Aquesta és una llei dictada també a nivell estatal, que és una mica també en la línia de la llei 17/2017 d'arquitectura de Catalunya. Són d'aquestes lleis, doncs, i en concret aquesta llei té dues parts, una llei, doncs, la part que doncs, regula tot el tema de la qualitat de l'arquitectura, de foment de l'arquitectura com a eix de qualitat, i una segona part que té incidència en la llei de contractes i, a més, la pròpia llei 9/2022 modifica expressament i articles de la llei de contractes. No? Així, les finalitats que té aquesta llei és una mica aquestes lleis que dic jo tipus lobby, que doncs, el Gremi d'Arquitectura doncs, ha aconseguit una llei que consideri que doncs, la seva feina, que no dic que no sigui així, però que segur que n'hi ha d'altres, però que té doncs, un caràcter de qualitat i que, per tant, això ha de tindre una sèrie de connotacions en relació al mateix. No? La llei també incorpora la metodologia Building Information Modeling, el BIM, amb tot el tema del procés de contractació. D'això ja podria haver trobat algun informe d'alguna junta consultiva en relació al mateix. Després es crea aquest Consell de Qualitat de l'Arquitectura, que ha de fer doncs, l'elaboració d'una estratègia nacional de l'arquitectura en relació a la governança i que doncs, ha de vetllar i ha de servir com a element de com un òrgan consultor que ens pot ajudar inclús a la determinació dels criteris. No? Se suprimi... Després hi ha la mateixa llei, modifica ja articles de la llei de contractes. Així, per exemple, una modificació important és que es modifica l'article 29.7 de la llei de contractes en el sentit que els contractes menors, tots sabem que el contracte és d'un any, doncs aquí, si aquest contracte menor està fet en relació a serveis complementaris d'un contracte d'obres o de subministrament, però bàsicament pensem en direccions d'obres, doncs si l'obra se suspèn o no s'inicien els terminis, doncs el que ens diu ara aquesta modificació de la llei de contractes és que doncs, el contracte accessori tindrà, diguéssim, seguirà el contracte principal en relació a la seva durada. I l'altra modificació important és també doncs, que el contracte menor ja no està circumscrit en el termini d'un any, sinó que podrà ser en aquests contractes complementaris de serveis, que podem pensar en el tema de direccions d'obres, doncs podran accedir
el termini d'un any, sempre que compleixi els requisits previstos a l'article 118 i que, en tot cas, la seva durada no excedeixi els 30 mesos i anirà lligada amb el que és l'adjudicació del contracte. Després també es modifica l'article 183, en què, doncs, amb els contractes arquitectònics, d'enginyeria i urbanisme, doncs, l'òrgan de contractació haurà de prendre en consideració l'existència de condicionants tècnics, mediambientals, paisatgístics, funcionals, urbanístics o d'una altra índole que necessitin d'una especial resposta, innovació, i això ho podem tindre en compte en relació a, doncs, a valorar-ho amb l'adjudicació d'aquests tipus de contractes. També es modifica l'article 308 de la Llei de Contractes en el sentit de que es permetrà amb els contractar-se de forma conjunta la redacció d'obres i direcció d'obres quan la contractació separada comporti una minva de la qualitat de la prestació objecte del contracte, difuscant-se la coordinació i la continuïtat. I, a més, també es fa com aquest criteri, també és aplicable amb els projectes de contractació, el contracte que vagi financiat amb fons procedents del Pla de Recuperació i Transformació de Resiliència, doncs també es podrà utilitzar la fórmula de contractar projecte i obra conjuntament. Altres disposicions a nivell estatal, hi ha un parell d'ordres, una ordre 333/2022 del tema de revisió de l'índex dels preus aplicables a nivell que ja és la segona ordre d'aquest any, i després una resolució 1/2002 de la Secretaria General de Fons Europeus, la qual estableix instruccions per clarificar l'entitat executora i òrgans responsables en relació al Pla de Recuperació de Transformació i Resiliència. A nivell autonòmic, tenim a nivell d'Andalusia el Decret Llei 4/2022 de 12 d'abril, que s'aprova mesures extraordinàries en matèria de revisió excepcional de preus, contractes d'obra pública, que també ja haurem tractat en la darrera sessió. I a nivell de Catalunya, la constitució de l'Oficina d'Avaluació de Partenariats Públics i Privats. Aquí es crea aquesta Oficina d'Avaluació de Partenariats Públics i Privats, l'anàlisi de la societat financera dels contractes de concessió d'obres i concessions de serveis en l'àmbit de Catalunya. És a dir, aquí aquesta oficina tindrà per funció l'anàlisi de la societat financera dels contractes de concessions d'obres i concessions de serveis, però només en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic. Per tant, a nivell local, doncs, s'haurà d'anar a l'oficina, a la ONA, de nivell estatal, perquè si no es modifica o es crea algun tipus de convenis o alguna cosa, aquesta oficina només serà per analitzar aquestes concessions per part de l'administració de la Generalitat i el seu sector públic. A nivell de juntes consultives de contractació, doncs tenim diverses dictàmens a destacar. Un és l'expedient 6/2022, que la junta consultiva estableix la necessitat d'identificar els subcontractistes en els contractes dintre dels que estan inclosos al Pla de Recuperació i Resiliència. Després ve l'expedient 88/2021, que és la participació de l'alcalde a la mesa de contractació. Aquest expedient, diguéssim, ja és el segon que hi ha, o sigui, el primer dictamen que va fer la Junta Consultiva es feia referència a l'Administració de l'Estat, que ja va decidir, doncs, que feia referència a l'Administració de l'Estat, però va considerar que, doncs, l'òrgan d'adjudicació no podia participar com a president de la mesa de contractació si després ell feia l'adjudicació del contracte. Això traslladat a nivell local, doncs, ha considerat o considera la Junta Consultiva de que en els casos dels òrgans unipersonals, com és l'alcalde, o ja sigui per delegació a la Junta de Govern o a uns altres regidors, doncs que llavors l'alcalde no pot formar part com a president de la mesa de contractació. Sí que ho pot formar part, doncs, teòricament, com a vocal, i també pot formar part de la mesa com a vocal o com a president en relació a contractes que siguin adjudicats per els col·legiats. Aquí ens trobem, doncs, que com que, bueno, a nivell local hi ha una separació, o sigui, es preveu la participació dels regidors en les meses de contractació, aquí s'ha buscat aquesta interpretació que no serà l'última, perquè també encara no he tingut temps d'incorporar-ho, perquè això ja us ho veieu, però ja està pendent de sortir
un informe de la Junta Consultiva de Contractació de Catalunya, que serà l'informe 422, que aquest cas el vam demanar, per exemple, aquí a l'Ajuntament de Vilanova, en relació a la participació dels membres electes en les meses. I aquí aquest informe va un pas més, perquè ja no considera, a nivell de l'Estat, considera que l'alcalde pot formar part de la mesa i no ser president i ser adjudicatari del contracte, mentre que aquest informe de la Generalitat, el 422 de 27 de juny, doncs el que considera és que l'alcalde no pot formar part de la mesa ni com a vocal ni com a president si ell és l'adjudicatari, l'òrgan d'adjudicació. I així, igual, però sí que igualment permet que l'alcalde pugui estar a la mesa quan es tracta de l'adjudicació per part d'òrgans col·legiats. Després, destacar l'expedient 89-21, que aquí es planteja si es pot preveure l'auditoria com a criteri de valoració qualitatiu, o sigui, si es pot incorporar al plec de condicions de licitació de contracte de serveis o de subministraments un criteri qualitatiu que permeti als licitadors ofertar una auditoria periòdica, que l'objectiu d'aquesta aquesta auditoria és comprovar que es compleixen les condicions del conveni laboral, de les condicions laborals dels treballadors escrits al contracte. Aquí es considera que això són funcions que corresponen, en tot cas, a l'òrgan de contractació o al responsable de contractació i que no pot ser, doncs, un criteri de valoració qualitatiu a l'hora d'adjudicar. La Junta Central de Contractació de la Comunitat de Castella i la Manxa també fa un informe 1/2022 de possibilitat d'adjudicació directa d'un contracte a una societat d'economia mixta i possibilitat de que una societat d'economia mixta pugui concórrer als procediments de licitació de l'Ajuntament soci majoritari de la societat. Aquí, en aquest cas, el que es plantejava és la possibilitat de que a una empresa mixta se li pogués adjudicar un contracte d'obres i el que diu l'informe és que no se li pot adjudicar aquest contracte d'obres perquè aquest contracte està fora de l'àmbit de la llei de contractes, que només preveu les empreses mixtes que en relació a contractes de serveis o contractes d'obra pública. Però sí que ens diu que aquesta societat d'economia mixta pot participar en els procediments de licitació que convoqui l'Ajuntament, soci majoritari d'aquesta societat, sin que exista conflicto de interés por el solo hecho de que los concejales del consistorio formen parte del Consejo de Administración de la Sociedad, siempre que se respeten el procedimiento de licitación los principios de igualdad, transparencia, libre concurrencia que proclama la ley de contratos. Que aquest és un tema important perquè es podria plantejar a vegades la possibilitat de prohibicions de contractar, perquè clar, està adjudicant membres d'un ajuntament que a la vegada poden estar doncs, formant part del Consell d'Administració d'aquesta empresa mixta. La Junta Consultiva de Galícia se li planteja un informe el 3/2022 de 27 d'abril sobre la modificació de la durada de la concessió de servei públic per poder finançar noves inversions. Aquí s'analitza la casuística eventual de totes les modificacions, però que considera que el criteri ha de ser restrictiu respecte a l'ampliació del contracte de concessió del servei públic i que, en tot cas, el reequilibri financer del contracte no pot excedir mai del 15%. La Junta Consultiva de les Balears se li planteja l'informe 1/2002 de 29 d'abril sobre revisió del concepte de serveis de caràcter intel·lectual, que va relacionat també amb la llei d'arquitectura, especial referència als serveis d'arquitectura, enginyeria, consultoria i urbanisme. Considera que no tots tenen la categoria de serveis de caràcter intel·lectual dels considerats arquitectura i enginyeria. O sigui, aquest informe ens detalla quins sí i quins no, direcció d'obra, projecte sí, però altres no. I que, en tot cas, no és possible, en aquests supòsits, doncs, contractar aquests serveis mitjançant doncs, l'únic criteri, sigui el preu o de subhasta electrònica. I que, en tot cas, el preu sempre ha de ser ha de preveure un mínim del 50% de criteris de qualitat, que ve una mica a reafirmar els criteris doncs, legals. A veure, anem passant al següent.
anem ja a analitzar els tribunals especials de contractació, les seves resolucions. Aquí seguim amb el tema de legitimació activa i no modificació de contracte. Aquí s'analitza la possibilitat de que un... Ja sabem que per poder plantejar un recurs, moltes vegades els tribunals, amb aquesta legitimació que estan amb criteris interpretatius en relació a la legitimació, consideren que si no pot impugnar algú que no tingui possibilitats que se li adjudiqui el contracte en base al recurs que plantegi. En aquest cas, planteja el recurs una empresa contra un modificat i no és el segon classificat, però no obstant, sí que li permeten, doncs, perquè considera que podria ser afectat, doncs se li permet la legitimació activa de plantejar el recurs davant del tribunal. No li dona el ballot. I, a més, diu no cap modificar el contracte variant el preu d'acord a una negociació entre administració i contractista de vent a l'augmento imprevisible de precio dels materials dado que compromete el principi d'igualtat de tracte. Aquí tenim un altre supòsit, també estem parlant del Tribunal Administratiu Central de Recursos contra la Legitimació Activa d'un sindicat que en aquest cas no li permet la legitimació perquè doncs, aquí el sindicat doncs, planteja recórrer l'admissió d'una empresa a la licitació. I no es postula perquè diu que l'incompliment de cap condició d'índole sociolaboral pels treballadors que pogués lligar a la realització de prestacions que resulta de l'oferta presentada per ella. Per tant, com que no se fa cap, diguéssim, cap al·legació en relació a l'admissió d'aquesta empresa que faci referència a les condicions sociolaborals, doncs no permet doncs, la legitimació del sindicat. Passem al Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. Seguim amb moltes resolucions en relació a tot el tema de les condicions laborals, el tema dels convenis, etc. No? Aquí tenim resolució 84/2002 de 20 d'abril, insuficiència del pressupost base de licitació en relació al personal subrogat. Aquí es planteja per la patronal que el recurs en relació a un contracte de serveis de gestió educativa. El Tribunal Català desestima el recurs, considera que el dret a la corporació configura el servei sense perjudici del dret a subrogació del personal amb la possibilitat d'amortització de llocs de treball o incorporar els treballadors a altres llocs diferents del contracte. És a dir, aquí de mica el tribunal què fa? Una cosa és el dret de subrogació dels treballadors que estan en relació al contracte i que això doncs, ho haurà de respectar, però també, diguéssim, configura el dret de l'administració a dir jo necessito per aquest servei doncs, X persones, que no són totes les subrogades. A partir d'aquí hi ha unes conseqüències sociolaborals en relació al personal, que doncs, pot ser que la mateixa empresa els doni lloc a un altre lloc de treball de la mateixa empresa o que es procedeixi a l'extinció. Però que, diguéssim, hi ha el dret de subrogació, però que aquest dret no impedeix el dret de poder configurar el servei per part de l'administració. Una altra resolució és aquesta del Tribunal de la Junta de Castella i Lleó, que no exigència d'assegurança com a criteri d'adjudicació, sí com a condició d'execució. I aquí doncs, que considera que no es pot fer aquest com a criteri d'adjudicació, però sí com a condició d'execució, a la possibilitat d'una constitució d'una pòliza de seguro com a condició d'execució. Seguim amb el Tribunal Administratiu de Recursos Contractuals de Castella i... Perdó, de Galícia. Que, bueno, aquesta resolució és important per saber una mica, doncs, ja sabeu, el problema amb la classificació de les ofertes i les ofertes amb situació de normalitat, si primer s'ha de fer la classificació, després declarar la normalitat, etc. Hi havia un criteri i un criteri pels tribunals centrals. Aquí després hi ha una sentència de l'Audiència Nacional que va dir que la classificació de les ofertes se feia després de que descartar les que estaven en cursos de presumpció de normalitat canviant el criteri del Tribunal Central de Recursos Contractuals i aquí una mica doncs, aquesta resolució és interessant perquè diguéssim el Tribunal de Galícia s'alinea doncs, amb les determinacions i el criteri de la sentència de l'Audiència Nacional en el sentit de que primer s'han de classificar les ofertes
i es realitza després, que la certificació de les ofertes es realitza després d'haver acceptat la viabilitat de les ofertes en cursos amb presumpció de normalitat. Destacar com a òrgans consultius l'Oficina Nacional d'Avaluació, on que aquí és on els ajuntaments de Catalunya haurien d'enviar doncs, les seves propostes en relació de reequilibri de les seves concessions i que doncs, ja van dictant ja l'informe 1-2002 de l'Oficina Nacional, que a més en relació al servei de neteja de l'Ajuntament de Madrid. És important aquest informe perquè doncs, bueno, considera que el termini de 8 anys està justificat i que tampoc hi ha risc operacional i, per tant, no es pot fer servir el contracte de concessió de gestió de serveis, sinó que hi ha un contracte de serveis. També és de destacar l'Oriscon, que doncs, està fent uns informes, hi ha informes d'actualitat normativa i també de revistes. I això ho ha començat a fer de forma periòdica i doncs, bueno, pot fer un seguiment de dels temes que es van doncs, fent en l'àmbit de contractació. A nivell de Consell d'Estat, destacar aquest dictamen 706 de 2021, de 27 de gener de 2022, de compensació d'un operador econòmic per la prestació del servei sense deguda cobertura contractual. Aquí ja sabem doncs, tot el tema de contractes sense acords ferms, etc. I que el que fa aquest dictamen és que ens recorda que s'ha d'intentar doncs, vehicular totes aquestes prestacions d'aquest servei sense contracte d'etapa vinculat a la responsabilitat contractual de forma preferent, descartant altres fórmules de responsabilitat patrimonial i modulant la revisió d'ofici, que aquí hem anat comentant doncs, que sembla que és el que s'està imposant a Catalunya, anar a la revisió d'ofici per tots aquests tipus de contractes sense contracte. No? Finalment, la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de Madrid fa referència a la revisió excepcional de preus, determinats contractes i acords marcs, i que no és possible, doncs, aquí el que es plantejava és en relació al tema de transports terrestres, la possible aplicació de la llei de transports terrestres de mercaderies, llei 15-2009, i que doncs, poder pujar a fer una modificació de preus derivada de la modificació de l'increment dels preus. I aquí diu que no és possible procedir a aquesta modificació d'un contracte o acord amb un objecte d'incrementar doncs, el servei i que s'ha de vehicular per les fórmules previstes en la llei de contractes. Això se m'ha anat enrere. I ja, per no demorar més, anem a l'apartat de sentències. Aquí destacar, doncs, del Tribunal Suprem, tenim una sentència del 4 d'abril de 2022, que són eficaces les al·legacions, oponiéndose a la resolución del contrato, prestadas fuera de plazo, pero con la integridad a la que se notificaba la resolución del expediente. Doncs aquí s'inicia un procés de resolució del contracte. Com sabeu, si hi ha oposició, doncs es demana informe o no al Consell d'Estat o a l'òrgan de la Comissió Jurídica. Aquí l'empresa presenta les al·legacions fora del termini d'audiència que li va donar l'administració, però encara no havia resolt i el Tribunal Suprem, després d'haver desestimat amb les diferents instàncies administratives i judicials, li diu que doncs, si no s'ha notificat la resolució, encara que sigui fora de termini, doncs que haurien d'haver ser acceptada per l'administració i, per tant, doncs, tira enrere la resolució acordada. Després tenim una sentència del Tribunal Suprem de 8 d'abril de 2022 que determina que en els supòsits que es declari la nul·litat d'un acte d'adjudicació d'un contracte administratiu i hi ha obligació d'indemnitzar, no comporta que s'incloguin al quàntum els perjudicis derivats del lucre cessant. Que llavors, doncs, en aquests supòsits no és obligatori doncs, procedir al lucre cessant. Després, aquesta sentència és important, la sentència 523-2022 de 4 de maig, que aquí què es produeix? Doncs el supòsit de que la proposició, no? Si el sobre 1 o el sobre 2, doncs s'obre i que llavors doncs, l'empresa s'equivoca i dona informació doncs, que no tenia que estar en aquell sobre i que això, doncs, en principi, les resolucions dels tribunals són bastant concloents de què doncs, comporta l'exclusió d'aquesta empresa. En aquest supòsit, doncs, una empresa es va equivocar, era el contracte d'adjudicació de recollida d'escombraries,
la mesa de contractació, de l'Ajuntament, doncs, va comportar l'exclusió d'aquesta empresa. Aquesta empresa va recórrer amb els altres jurisdiccions, doncs, el Tribunal Superior de Justícia i el jutjat van donar la raó a l'administració, però el Tribunal Suprem aplica el principi de proporcionalitat i dona la raó a l'empresa que s'havia equivocat en considerar que aquesta equivocació, doncs, aplicant el principi de proporcionalitat, no es tenia que haver exclòs i comporta que se li adjudiqui, doncs, perquè a més aquesta empresa que es va equivocar és la que tenia la millor oferta, que se li adjudiqui, doncs, la contracta del recollida de les compreries. Destacar aquí una sentència del Tribunal Suprem de la Sala Penal, que un alcalde és condemnat per prevaricació al contracte d'un advocat saltant-se els tràmits administratius, que a més doncs, fa un contracte, convoca el ple i assumeix les despeses de parts de defensa dels veïns i doncs, tot se'l condena a 3 anys i 6 mesos d'inhabilitació per un contracte de serveis a favor d'un advocat per un import de 40.000 euros. Aquí alguns aspectes del Tribunal Superior de Justícia, de jurisdicció menor, el Tribunal de Justícia d'Aragó ha dictat la sentència 166/2022, pel qual anul·la el reglament orgànic del Tribunal Administratiu de Recursos Contractuals de l'Ajuntament de Saragossa per ometre el tràmit de consulta pública. Com sabem, l'Ajuntament de Saragossa doncs, ja té un tribunal propi de contractació i va aprovar un reglament, però que no va fer el tràmit de consulta pública prevista amb la llei de procediment administratiu, amb la llei 39/2015, doncs, ha anul·lat aquest reglament. Després hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia que avala el criteri de reserva dels contractes dels centres especials d'ocupació d'iniciativa pública acollint-se a la doctrina del Tribunal de Justícia Europea. I després doncs, ja tenim una sentència del jutjat de contenciós administratiu, en aquest cas és del jutjat de Pontevedra, número 1 de Pontevedra, de 4 d'octubre, a veure si em puc centrar, que fa referència altra vegada al tema de les contractacions verbals, requisits formals, de reconeixement extrajudicials de crèdit, i és una sentència que per ser d'un jutjat de contenciós és destacable en relació a l'explicació teòrica que intenta fer sobre aquest tema tan complex i que ens omple doncs, tantes resolucions, comentaris i dictàmens. No? Pues per la meva part, i ajustant-me a la part que tinc assignada, doncs, ho deixo aquí i ja passaríem doncs, a la presentació del següent ponent. Pues vamos a seguir con la quarta sessió del seminari de contractació. Ahora damos la bienvenida al ponente que va a hacer la segunda intervención, que es el señor Jaime Pinto Santiago, que nos va a hablar de un tema siempre interesante, de los sistemas dinámicos de adquisición e incidencia con la contratación menor. Cuando hablé con Jaime Pintos para hacer esta ponencia, pues le dije, el perfil que buscamos de los diferentes ponentes que participan en el seminario de contratación, pues vienen de tres sitios, que son pues, funcionarios con responsabilidades y con experiencia en el ámbito de contratación. También participan abogados del sector privado con especialidad en el ámbito de contratación y también, pues, por una parte, magistrados o personal, ya sea profesor, asociados o catedráticos de derecho administrativo, en relación con experiencia también o con temas importantes. Y cuando comentamos, decir, pues Jaime Pintos reúne los tres requisitos, es como un 3 en 1, porque pues, es, por una parte, es abogado especialista en materia de contratación, es profesor universitario por diferentes universidades, es además exfuncionario y también con experiencia en el ámbito de contratación y aparte de esto, pues tenemos que es doctor en Derecho con cum laude, tiene una extensa participación no solo de artículos sino de publicaciones en el ámbito de contratación, es un manual de referencia, el libro de contratos menores, entre otros. Y también pues, tiene una experiencia en formación importante y por lo cual pues, decidimos incorporar a la ponencia de hoy, que ahora nos va a hablar pues, de los sistemas dinámicos de adquisición.
Tiene un ya no te cito más cosas porque podríamos estar todo el día aquí, todos tus títulos y cursos que has hecho. Y no sé, pues cuando tú quieras, Jaime, pues te doy la palabra y puedes empezar. Bueno, pues en primer lugar, buen día, buenos días. Es un placer estar hoy aquí en la Escuela de Administración Pública de Cataluña, en estos seminarios tan, bueno, pues que ya van por su séptima edición, si no recuerdo mal. Y bueno, pues agradecerle a Isidre como coordinador o director de los mismos la invitación formulada y, por supuesto, la presentación. Efectivamente, es así. Hay poquitas personas que puedan acumular los tres perfiles, ¿no? Y efectivamente, cuando decía que soy profesor en distintas universidades, es cierto que he impartido docencia en muchas universidades, en muchos posgrados, pero realmente actualmente soy profesor contratado doctor de Derecho Administrativo a tiempo parcial, contrato indefinido fijo, evidentemente, en la Universidad a Distancia de Madrid, en la UDIMA, ¿de acuerdo? Con lo cual, bueno, pues esa es la universidad a la que ahora, desde hace ya unos años y con mucha satisfacción, pues trabajo y me debo junto con el resto de mis compañeros. Bueno, dicho lo cual, vengo a hablar de los sistemas dinámicos. Vamos a decir que los sistemas dinámicos se han puesto de moda relativamente hace poco y que éramos muy pocos, y además veo que la sesión se está grabando y por lo tanto esto queda grabado, éramos muy pocos los que hace un quinquenio, casi un quinquenio, que es el que va a cumplir ahora la ley de contratos del sector público, primero en noviembre con su publicación y luego en marzo del año próximo con su entrada en vigor, los que promovíamos, fomentábamos, divulgábamos, predicábamos las bondades de este procedimiento, ¿de acuerdo? Éramos muy pocos, por no decir en singular, ¿no? Bueno, ahora se ha puesto de moda gracias a que ese impulso necesario que casi cualquier cuestión necesita por parte de los poderes públicos se ha producido en fechas recientes. Es decir, le preguntaba precisamente a Isidre desde más o menos cuándo la plataforma de contratación pública de Cataluña contemplaba los sistemas dinámicos, así como, pues es sabido, y si no lo digo yo, que hace unos meses, recientemente este año, la plataforma del Estado, ¿de acuerdo? La más utilizada mayoritariamente, porque bueno, se afecta a muchas más administraciones, pues acababa de incorporar, como decía, hace unos pocos meses, en los sistemas dinámicos de adquisición. Este es verdaderamente el único motivo por el que este procedimiento no ha sido hasta ahora mayoritariamente utilizado, ¿de acuerdo? Y también el motivo por el que, bueno, pues 5 años después estamos viendo un auge de estos procedimientos. Esto no solo ocurre en estas dos plataformas que he dicho, sino que ha sido algo generalizado para la totalidad de las plataformas del sector público, no así las del sector privado, que ya venían en algunos casos utilizando estos sistemas dinámicos en otros países y por tanto tenían experiencia previa y no les costó, de acuerdo, desde el punto de vista tecnológico, ponerlos en marcha. Bien, dicho esto, quiero decir que no estamos ante algo nuevo, ¿vale? Esto es lo que verdaderamente quería poner de relieve. Hay infinidad de referencias, incluso en mi propio canal de YouTube hay varios vídeos dedicados a esta cuestión en abierto, donde se pueden ver efectivamente pues detenidamente para coger mayores nociones. Se ha publicado, mi último libro precisamente se hablaba de los sistemas dinámicos, se titula Planificación y Racionalización, y en ello se tocaba los sistemas dinámicos en profundidad, incluso desde el punto de vista del marco comparado. Es decir, estamos ante un procedimiento que viene ya de las directivas del año, pues de las anteriores, de la tercera generación de directivas, de las directivas del 2004, que fue incorporado a la ley 30/2007 y que fue, lógicamente, incorporado al texto refundido del año 2011. ¿De acuerdo? Es cierto que ha habido una pequeña, mínima, pero muy importante innovación legislativa en el nuevo marco de las directivas y concretamente también, lógicamente, en su transposición a la ley 9/2017, que lo ha hecho un procedimiento mucho más dinámico, pero realmente estamos hablando de un procedimiento que tiene ya, pues casi va para 2 décadas, ¿de acuerdo?
de vigencia. Entonces, bueno, que nosotros aquí no lo hayamos usado, ¿de acuerdo? Obedece más a nuestra idiosincrasia, esta es la pura realidad, que a verdaderamente que el procedimiento no sea, que no tenga sus bondades y sus posibilidades. De hecho, es muy importante tener en cuenta que, como decía, y se puede ver en este libro, en este estudio realizado por un profesor de la Universidad de La Laguna, Javier Mendoza, se puede ver claramente cómo en el marco de la Unión Europea, pues estos, no en el marco de contratación pública de la propia Unión Europea, sino de los Estados miembros de la Unión, cómo estos procedimientos son ampliamente utilizados por el resto de los países de los Estados miembros. ¿De acuerdo? Bien, lo que voy a hacer ahora es daros unas pinceladas. A ver, tengo una hora. La verdad es que, para que os hagáis una idea, acabo de dar una formación doble, además, o sea, dos veces que se repitió, de 10 horas prácticamente de sistemas dinámicos de adquisición. En una hora no se pueden contar más que, bueno, pues algunas características del mismo, las principales, digamos, y sus peculiaridades, ¿de acuerdo? O sea, se puede alcanzar una noción, sobre todo si no queremos llevar un ritmo aceleradísimo, donde al final tampoco es, desde el punto de vista pedagógico, productivo. Bien, su regulación se recoge, como ya sabemos, en el artículo 34 de la directiva. Yo no voy a pasar por la regulación desde el punto de vista de que no suelo hacerlo nunca, las leyes están ahí, las pueden ver cualquiera, las puede leer cualquiera e incluso las puede entender prácticamente cualquiera, ¿no? Sino que voy a intentar en esta sesión, en esta hora que tenemos, pues daros claves y luego, lógicamente, abrir ese turno de preguntas para que al final de la misma podáis bueno, pues abordarme y preguntarme lo que consideréis pues conveniente, ¿de acuerdo? Bien, tenemos que tener en cuenta que, como decía, el artículo 34 de la directiva es la que recoge este tipo de procedimiento, la directiva actual, la directiva 2014-24, ¿vale? ¿De acuerdo? Y que básicamente viene a decir que la ejecución de este procedimiento se hará a través del procedimiento restringido, lo cual ya nos da unas pautas, la primera pista acerca de que efectivamente el procedimiento subsidiario que hay que aplicar, ¿vale?, es el procedimiento restringido, al que hay que sumarle las peculiaridades propias de los sistemas dinámicos que están contenidas en los artículos 223 a 226 de la ley y en el artículo 34 de la directiva. Vale. Una de las cuestiones importantes, hablaba antes de una innovación legislativa respecto a la tercera generación de directivas y a nuestras leyes anteriores, ley 30/2007 y Real Decreto 3/2011, de 14 de noviembre, el del texto refundido. Y esa innovación legislativa, básicamente, luego hay detalles, ¿no? Pero la principal, la que lo convierte verdaderamente, entre comillas, en un procedimiento novedoso, es que desaparece la exigencia de presentar junto a la solicitud de participación la oferta indicativa. Es decir, aquí estamos en un procedimiento que, como los acuerdos marco, y me refiero a ellos porque son bastante más conocidos y utilizados, y así han sido también siendo utilizados y venido siendo utilizados con anterioridad, ¿de acuerdo? Se compone de dos momentos o partes. Una primera parte, el sistema dinámico, donde bueno, pues se prepara la documentación, se hace la convocatoria, se presentan las solicitudes de participación, ¿de acuerdo? Y se admiten a los distintos interesados a, vamos a decirle, homologarse en el sistema dinámico de adquisición o en alguna de las categorías del sistema dinámico de adquisición. ¿De acuerdo? Bien, pues en esta primera parte es donde no es precisa la presentación de ninguna oferta indicativa, ya sea de precio, ya sea de carácter técnico. Es decir, desaparece la exigencia de presentar, ¿no? Y esta exigencia, ¿de acuerdo?, se pasa al segundo momento, que es el, o la segunda parte, que es en el momento donde se producen las compras específicas. Y digo específicas, no digo ni derivadas ni basadas. ¿Y por qué utilizo esta nomenclatura? Porque es la nomenclatura que utiliza nuestra normativa. Y tenemos que tener presente que nuestra normativa utiliza expresiones, conceptos jurídicos diferenciados para referirse cuando habla del sistema dinámico, de cuando habla con otros procedimientos y sobre todo cuando lo diferencia de los acuerdos marco, ¿vale? Y de ahí el concepto de, que ya he enfatizado en mi pronunciación, de solicitudes de participación, oferta indicativa y también el concepto de
contratos específicos. Cuando hablamos de sistemas dinámicos, estamos hablando de compra específica dentro del sistema dinámico. Bien, pues ese segundo momento o parte de compra específica del sistema dinámico, pues es el que se produce con la invitación, posterior adjudicación, donde en todo caso y sin excepción tiene que haber una licitación. Siempre que haya una licitación y por tanto no se trate de una adjudicación directa, ¿de acuerdo? Estamos hablando de que tiene que existir criterios de adjudicación, ¿de acuerdo? De los criterios de adjudicación, todos sabemos de los tipos que contamos, ¿no? De carácter económico, de carácter cualitativo, y en el segundo, y tanto en el primero como en el segundo término, pueden referirse al precio, al ciclo de vida, en el caso de los económicos, y el resto, pues ya sabéis, sometidos a juicio de valor o criterios basados en reglas sociales. El caso es que tiene que haber criterios de adjudicación, esto es importante. ¿De acuerdo? Por lo tanto, no pretendáis sacar un sistema dinámico de adquisición para efectivamente llevar a cabo pues, una adjudicación directa, como si, por ejemplo, se nos permite en determinados tipos, voy a decir entre comillas tipos, porque la ley no habla de tipos, de acuerdos marco, pero realmente leyendo los artículos 219 y siguientes sí que obtenemos que podemos encontrar tres tipologías de acuerdo marco, ¿no? Bien, pues en los sistemas dinámicos esto no se produce, ¿de acuerdo? Esto es una de las muchas diferencias o de las diferencias principales. Son varias, son muchas, pero tampoco son tantas, ¿no? Con los acuerdos marco. Luego, otra cosa que tenemos que tener muy en cuenta es que los sistemas dinámicos se refieren a la contratación de obras, servicios y suministros de uso corriente. Esto quiere decir que, evidentemente, deben de ser cuestiones, ya sean obras, ya sean servicios, ya sean bienes, que estén generalmente disponibles en el mercado, ¿de acuerdo? Bien, esto, por ejemplo, nos hace pensar que aquellos bienes objeto de fabricación no deberían ser objeto, por ejemplo, de un sistema dinámico de adquisición. Por otro lado, como ya deberéis saber, es un proceso totalmente electrónico, lo que quiere decir que me hace llevarme a mí mismo a lo que al principio os decía, y es que efectivamente, ¿por qué no hemos utilizado este procedimiento? Pues porque no teníamos base tecnológica para ello, fundamentalmente, al menos en el ámbito del sector público, ¿de acuerdo? Desde las plataformas del sector público. Bien, esto quiere decir, al ser un proceso totalmente electrónico, por ejemplo, que desde el punto de vista práctico no es aplicable ninguna de las excepciones de la disposición adicional 15, de las cuatro excepciones para la contratación en papel, ni, por supuesto, sería aplicable la excepción de acuerdo de seguridad nacional que se refiere a la disposición adicional 16. Otra de las características también que nos encontramos en este procedimiento, y esto es muy destacado, es que está abierto durante todo el periodo de vigencia del mismo. Es decir, nosotros podemos celebrar un sistema dinámico de adquisición de, por ejemplo, un año prorrogable por 4 años más a través de prórrogas anuales, y lo importante, lo que debemos conocer, es que durante el mismo cualquier empresa interesada puede, de acuerdo, interesarse en participar. Bien. Esto nos lleva a pensar muchas cuestiones del modo de funcionamiento del sistema dinámico de adquisición, que es otro de los conceptos jurídicos que debemos entender propios del SDA. Es decir, cuando los artículos de la ley regulan el contenido del pliego de cláusulas administrativas que han de tener los sistemas dinámicos de adquisición, una de las cuestiones que dice expresamente es el modo de funcionamiento de los SDA. Bueno, si encontráis algún otro procedimiento donde se establezca el modo de funcionamiento, no sé, del procedimiento abierto, pues no, porque está reglado, ¿de acuerdo? Bien, en este caso no quiere decir que nosotros podamos hacer novaciones legislativas. Tenemos que tener en cuenta y muy presente que el límite principal es el que establece el propio artículo 223.1, ¿de acuerdo? Como desarrollo además del artículo 1 y del considerando primero de la directiva, artículo 1 de la ley, que son los principios generales de la contratación pública. Ese es el límite, ¿de acuerdo? El sentido común que tenemos que imponer en cualquier procedimiento, pero también especialmente por sus características dinámicas en los sistemas dinámicos de adquisición. Quiero recordar que el 223.1 hace referencia a que este procedimiento no se podrá usar siempre que la competencia se pueda ver obstaculizada, restringida o falseada, que no viene a ser sino un desarrollo de lo establecido, como decía, en el artículo 1 de la Ley de Contratos del sector público, ¿vale? Bien, cuando pensamos que el sistema dinámico de adquisición está abierto durante toda su vigencia, lo que tenemos que tener presente es que, tenemos que tener
en ese modo de funcionamiento las respectivas salvedades, digamos, previsión, ¿de acuerdo?, a efectos de pues, elementos tan importantes como puedan ser la solvencia, la garantía que vayamos a pedir, etcétera, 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 ¿de acuerdo? Porque efectivamente tenemos que tener muy presente que no podemos restringir o falsear la competencia en ese sentido, ¿vale? Luego, por otro lado, también tenemos que tener muy presente que este es un procedimiento que se articula a través de categorías, categorías definidas objetivamente. ¿Y qué es una categoría? Bueno, pues yo siempre digo que la categoría no es un lote, es decir, no debemos confundir estos conceptos jurídicos. Aquí volvemos a hablar de lo mismo, es decir, la ley de contratos del sector público habla de categorías, no habla de lotes, ¿de acuerdo? Es un error llamarle lotes. El lote es un concepto jurídico determinado, cada lote es un contrato que tiene su propia regulación en la ley, etcétera. Aquí hablamos de otro concepto. El lote es la definición de un objeto del contrato, mientras que la categoría podríamos decir que es un intangible, tan intangible hasta que la ley nos lo permite aplicar por zonas geográficas o incluso volumen máximo de contratación prevista, ¿de acuerdo? Crear una categoría en base a ese criterio de volumen máximo admisible de contratos en dicha categoría. Por lo tanto, podemos tener esta referencia que, por ejemplo, una comunidad como la de Cataluña puede tener, que si a nivel central, por ejemplo, se saca un sistema dinámico de adquisición, las categorías podrían ser cada una de las provincias, ¿no? Es válido, ¿de acuerdo? Es completamente válido y, por tanto, estamos hablando de un intangible. Dentro de esas categorías ya podría haber subcategorías, pues por ejemplo, si estamos hablando de un SDA, pues de lo que fuere, en definitiva. Luego entraré en el detalle de las categorías con el poquito tiempo que tenemos para exponer esto, ¿vale? Bien, algunas de las nociones, además, que también tenemos que tener en cuenta es, la regulación en nuestra ley se encuentra, como decía, en los artículos 223 a 226. El primero de ellos lo que nos hace es delimitar este procedimiento. El segundo es, nos explica la implementación del mismo, teniendo en cuenta que subsidiariamente se aplica siempre el procedimiento restringido, solo recoge las especialidades. El tercero nos explica la incorporación de las empresas al sistema dinámico de adquisición. Y por último, el artículo 226 habla de la adjudicación de los contratos específicos en el marco del sistema dinámico de adquisición. Bien, cuestiones que tenemos que tener en cuenta. Desde un punto de vista, insisto, pues quizás algo más práctico, repasando este marco normativo que acabo de referir. Bueno, como ya he dicho, la primera cuestión práctica, sin dudarlo, son los principios generales, ¿de acuerdo? Es decir, el límite a la utilización, no solo de cualquier procedimiento, sino ya decía en especial de los sistemas dinámicos de adquisición, se encuentra en el correcto respeto a los principios generales. Yo siempre digo que si esto se aprende en cualquiera de las sesiones que yo imparto, se ha aprendido mucho, muchísimo más de lo que se pueda imaginar, ¿de acuerdo? Se ha aprendido lo principal, lo más importante. Bien, como decía antes, tenemos dos partes, ¿no? O dos momentos, el momento de la convocatoria de homologación y el momento de la compra específica. Bien, en este primer momento, pues hay que tener en cuenta elementos como el valor estimado, como pues, la duración, los criterios de adjudicación, etcétera, etcétera, ¿no? Respecto al valor estimado, yo siempre digo lo mismo. Quiero poner de relieve que en este caso tenemos que tener presente que estamos haciendo una estimación. La ponencia se titulaba o estaba enmarcada, o así me lo pidieron, dentro del marco de los contratos menores. A ver, hay que entender que los sistemas dinámicos de adquisición son un sistema de racionalización de la compra pública. La racionalización de la compra pública supone dos cosas, en todo caso, ya se haga a través de este procedimiento, ya se haga a través de un acuerdo marco, ya se haga a través de una central de compra. Supone dos cosas, la agregación de la demanda, por un lado, ¿de acuerdo? Y por otro lado, supone también la racionalización del número de procedimientos, ¿vale? Desde este punto de vista, yo siempre he defendido, muchas veces en solitario, hace 5 años, que el SDA, de acuerdo, era el sistema idóneo para la racionalización de contratos menores, de acuerdo, sobre todo cuando vinieron los límites últimos, de acuerdo, en el actual régimen jurídico, respecto de la utilización de los contratos menores. Esto no quiere decir que solo sirva para esto el procedimiento de sistema dinámico de adquisición, ni quiere decir que el SDA sirva para todo.
El SDA, como establece la ley de contratos, es el órgano de contratación el que decidirá el mejor procedimiento aplicable dentro de, no lo dice la ley, lo digo yo, de la estrategia, ¿no?, que se quiera aplicar o que se llegue a saber aplicar. Entonces, en ese sentido, de acuerdo, pues los sistemas dinámicos de adquisición sí que sirven y son muy útiles para la racionalización de la compra menor, pero no siempre o solo se pueden utilizar con esta función. Y pongo un ejemplo. Nosotros, si queremos hacer sustituir las compras repetitivas menores, ¿de acuerdo?, o de bajo importe por a través de un sistema dinámico de adquisición, pues nuestras compras específicas serán puntuales, cortas, ¿de acuerdo?, ya sea, por ejemplo, para asuntos como ferretería, ya sea para suministros de materiales de obra, ya sea para suministros de jardinería, ya sea para realización de obras, ¿de acuerdo?, incluso ya sea para la celebración de pequeñas prestaciones de servicios, ¿no? El caso es que desde este punto de vista tiene una efectividad idónea, ¿de acuerdo? Pero también es posible llegar a utilizar los sistemas dinámicos de adquisición como sistema de provisión para otras fórmulas mayores, como por ejemplo pueda ser, imaginémonos, alimentar un catálogo electrónico, ¿de acuerdo? Es decir, un catálogo electrónico es un tipo de compra pública no regulada, curiosamente, en la ley de contratos del sector público, ¿de acuerdo? Habría que preguntarse por qué y por qué después de 5 años todavía no ha sido recogida. Sí ha sido recogida en el Real Decreto Ley que reguló los sectores especiales, en el artículo 94, si no me falla la memoria, ¿de acuerdo? Y en ese sentido, bueno, pues por fin se incorporó, ¿no?, a nuestro ordenamiento jurídico, pero no se ha indignado el legislador a cambiar la ley de contratos, algo totalmente incomprensible. No obstante, el mismo evidentemente es de aplicación directa en virtud de las directivas, en propio el efecto directo descendente, ¿de acuerdo? Entonces, en ese sentido, pues, por ejemplo, nosotros podemos utilizar la compra específica de los sistemas dinámicos de adquisición para proveernos de mucho material, imaginemos, de suministros informáticos para una administración pública por periodos de 6 meses, de manera que hagamos grandes compras con contratos específicos, a lo mejor de importes de 300.000 euros, ¿de acuerdo?, ¿vale?, para proveer un catálogo electrónico o incluso, si no disponemos de ese catálogo electrónico, para proveer durante ese periodo de 6 meses que he dicho a la administración correspondiente respecto de, por ejemplo, los suministros de carácter informático. Esto es una posibilidad. Y esta es una posibilidad de los sistemas dinámicos, por ejemplo, de sus alternativas, de acuerdo, de utilización. Y otra, por ejemplo, es, pues, como decía, la reparación. Imaginémonos en cualquier ayuntamiento, pues las alcantarillas se rompen con cierta habitualidad. Es difícil, ¿no?, si no tenemos una cuadrilla propia o incluso el suministro de la propia alcantarilla, una cuadrilla de peones, me refería, personal propio que haga ese trabajo, bueno, pues también, o un contrato grande de mantenimiento del acerado y asfaltado, pues que al final esto se solucione vía contratos menores, ¿no? Bueno, pues es evidentemente una forma, por ejemplo, el sistema dinámico de solucionar eso, donde, bueno, pues cada vez que se rompe una alcantarilla se hace una licitación rápida, muy eficaz y eficiente, donde efectivamente tendremos un adjudicatario que nos va a reparar esa alcantarilla por un precio. Y de esta manera también conseguimos a nuestros proveedores, al mercado, tenerlos en competencia constante, en competencia efectiva. Esto también ocurre, por eso decía, en estas compras específicas de un periodo largo de 6 meses, de volúmenes ya mayores, ¿de acuerdo?, para proveerse de determinados materiales también recurrentes, generalmente disponibles en el mercado, recordemos esto, ¿de acuerdo?, nos permite efectivamente mantener a nuestro mercado, a nuestros proveedores en cierta competencia. Y si además nosotros, por ejemplo, en la compra específica establecemos en nuestro modo de funcionamiento del sistema dinámico de adquisición que en las distintas compras específicas que se haga no necesariamente todos los productos que se saquen en una determinada categoría, en una determinada licitación específica, habrán de ser adjudicados al mismo proveedor, sino que, por ejemplo, se adjudicarán, imaginémonos, al mejor precio, de manera que los portátiles los tiene uno, los ordenadores, las pantallas los coge otro licitador, los teclados otro, etcétera, ¿de acuerdo? Porque nosotros hemos licitado el producto que queremos,
pues efectivamente permite, ¿no?, a tu mercado tenerlo en constante competencia, lo cual, pues desde el punto de vista de la eficacia y eficiencia, si cuidamos las prescripciones técnicas a la hora de licitar, pues evidentemente a priori obtendremos mejores resultados, ¿de acuerdo? Bien, estas son cuestiones que efectivamente son muy características. Ya he dicho para mí cuáles son las dos funcionalidades principales desde el punto de vista de la utilización de este procedimiento y de la estrategia de su uso. Me he referido a la contratación menor, digamos, por exigencias del guión, de acuerdo, pero evidentemente también cabe la otra posibilidad. Si bien para mí la hidronía, la, digamos, estrella, de acuerdo, es la primera de ellas, la racionalización de la compra menor. Bien, tenemos que tener en cuenta, como decía, elementos, ¿no?, a la hora de llevar a cabo esta licitación, ¿vale?, esta preparación, esta convocatoria, sobre todo la primera parte, y es, por ejemplo, elementos como el valor estimado. Aquí tenemos que tener en cuenta, evidentemente, pues un determinado juicio, y ese juicio, la recomendación, evidentemente, yo creo que hay que dedicar esos dos, tres, es decir, se tardan más, menos, perdón, pensando más al principio y ejecutando luego posteriormente bien, que pensando menos al principio y luego teniendo problemas en la ejecución. Desde ese punto de vista, mi recomendación, evidentemente, no puede ser otra que hacer un correcto estudio del valor estimado del contrato, donde no hay presupuesto base de licitación en esta primera parte, y sobre todo trabajar con un valor estimado alcista, ¿vale? Alcista desde el punto de vista de la motivación y la justificación. Es decir, si estamos comprando, por ejemplo, bienes y servicios cuyo número no desconocemos, pues bueno, pues acudiremos a la disposición adicional 33, que nos permite aumentar el valor estimado. Si estamos pensando en sacar un sistema dinámico de adquisición para la racionalización, por ejemplo, de contratos menores, pues lo suyo, lo lógico es hacer un estudio de los contratos menores que se han llevado a cabo, como mínimo diría, en el año anterior, y evidentemente, y en todo caso, que sea un año electoral el que también esté incluido en el estudio. El por qué no lo voy a decir, es más que lógico, ¿no?, y conocido. Lo ideal, lo idóneo, bueno, pues si se tiene la capacidad de estudiar más de un año y entre ellos que evidentemente haya un año electoral, pues infinitamente mejor, ¿no? Es decir, tenemos que luego también jugar con la duración desde el punto de vista de que, bueno, pues a diferencia de cualquier otro procedimiento, la duración de los sistemas dinámicos de adquisición, vamos a decir que es ilimitada, ¿de acuerdo? Pero es necesario indicarla y motivarla. Esto quiere decir que nosotros podemos tener un sistema dinámico de adquisición de una duración de 7 años. Es así, la ley lo permite. Lo que hay es que motivarlo. Bien, ¿esta es mi recomendación? Bueno, pues a lo mejor no es mi recomendación inicial. En todo caso, al principio, por lo menos, yo creo que los sistemas dinámicos de adquisición, las primeras veces que se hacen, han de ser sistemas dinámicos que tengan una vigencia inicial moderada, de un año, ¿de acuerdo? Y sucesivas prórrogas. ¿Esto qué nos permite? Bueno, nos permite, por un lado, digamos que los durmientes no estén ahí, los licitadores durmientes, porque aunque también tenemos posibilidades de luego echarlos, ya digo que una hora de verdad que es imposible explicar en profundidad este procedimiento más que dar ideas pinceladas, ¿vale?, que despierten vuestra curiosidad y que, bueno, pues os permita indagar y buscar un poquito más. Ya os he indicado incluso algunas de las posibilidades que podéis utilizar para ello, ¿de acuerdo? Es decir, cuando tenemos un sistema dinámico de adquisición y a nosotros se nos pueden homologar distintos proveedores en una categoría o más categorías, y además tenemos la obligación de invitar a todos esos proveedores en cada licitación que hagamos, es posible que nos encontremos con durmientes, es decir, licitadores que ni nos presentan licitación ni nos dicen que no nos van a licitar. Eso muchas veces, bueno, muchas veces no, ¿eso qué nos obliga? Nos obliga a agotar el plazo máximo de presentación de ofertas en la segunda parte, cuando ya estamos invitando a licitar y ya estamos comprando, ya estamos contratando, ya estamos haciendo compras específicas del sistema dinámico de adquisición. Bien, hay dos fórmulas para echar a esos durmientes, ¿de acuerdo? Y una de ellas es la de las prórrogas. Alguien que tiene que presentar en cada prórroga pues la respectiva documentación de seguir al corriente de obligaciones tributarias, etcétera,
o si ha autorizado que se consulte la correspondiente declaración responsable, y además también es una forma de que el órgano de contratación ejerza sus facultades de policía. Si nosotros hacemos un sistema dinámico de adquisición de 7 años, por ejemplo, con una duración inicial o de 5 años de duración, o una duración inicial de 1 año con prórroga de 5 o de 4, bueno, pues ahí estamos 4 años contratando, vamos a decir, en barbecho. ¿Por qué? ¿Y por qué en barbecho? Sí, las facultades de policía están en todo momento, pero ¿cuántas veces se utilizan a lo largo de la vigencia de un contrato? Se comprueba que el contratista sigue en vigor de todo, que no está en prohibición de contratar, etcétera, etcétera. Es decir, que sigue manteniendo su honorabilidad e incluso su capacidad. La solvencia no, porque se le presupone dado que está prestando nuestro contrato, ¿de acuerdo? Pero aquí no tenemos un contratista que esté prestando un contrato, tenemos muchos contratistas que pueden prestar contratos, ¿me explico? Y los pueden prestar de manera muy esporádica, dependiendo de, bueno, pues si licitan y dependiendo de, bueno, pues si son adjudicatarios. Por lo tanto, esta es una forma también de control. Y además de jugar con el valor estimado, porque teniendo en cuenta el valor estimado, evidentemente nos sirve para fijar las reglas del juego desde el punto de vista de si es SARA, no es SARA, si es recurrible bajo recurso especial en materia de contratación, si no lo es. Tengamos en cuenta que aquí hay una novedad normativa, ¿de acuerdo?, traída por la ley del año 2017, y es que si el sistema dinámico, también le ocurre a los acuerdos marcos, si el sistema dinámico de adquisición es susceptible de recurso especial en materia de contratación, todos los contratos específicos son susceptibles de recurso especial en materia de contratación. Vale, pues dependiendo cómo hagamos esa compra específica, vamos a tener más o menos posibilidades de que eso ocurra. Luego incidiré en ello, pero dejo esto caer, pues porque es una novedad, y dado que he referido el valor estimado que marca las reglas del juego y los recursos especiales son uno de ellos, pues evidentemente tenemos que tener en cuenta esto. Para tener en cuenta también un valor estimado alcista, pues tenemos que tener en cuenta el IPC, pensar que estamos estimando, ¿de acuerdo? Y por lo tanto podemos, perdón, el IPC, la duración, y por tanto podemos tener en cuenta el IPC. Si es de servicios, podemos poner incluso las previsiones de subida de los convenios. En definitiva, es recomendable que se haga un valor estimado alcista, pero motivado, ¿de acuerdo? Esto es muy importante, la motivación es fundamental, porque como la ley exige, y no es menos para los sistemas dinámicos de adquisición, el modo de cálculo del valor estimado es preciso indicarlo, ¿de acuerdo? Bien, en ese sentido, tenemos que tener en cuenta también que si se agota el valor estimado, iba a decir en principio, pero es en principio y en final, el sistema dinámico de adquisición queda sin efecto. Vale. Esto es una cuestión bastante debatida, que hay gente que se opone, y el valor estimado tiene más funcionalidades, va más allá del propio, digamos, establecimiento de las reglas del juego. Igual que el presupuesto base de licitación es el techo de gasto, el valor estimado a la postre es idénticamente lo mismo, ¿vale? De hecho, está reconocido por el Tribunal de Justicia de la Unión Europea que ha agotado en sentencia, evidentemente, ha agotado el valor estimado del contrato, se entiende que el contrato queda sin efectos, ¿vale? Cuando queda sin efectos, esto ocurrirá tanto para la totalidad del contrato como para cuando se acaba el valor estimado de una categoría o subcategoría, ¿vale? Y en ese sentido, bueno, pues tenemos que hacer un buen trabajo previo, como decía, en esos 2 o 3 meses que me es preferible dedicar a montar un buen sistema dinámico con un buen modo de funcionamiento, ¿de acuerdo?, que al hecho de, bueno, pues ir más rápido y tener posteriormente bastantes más problemas. Las ventajas del sistema dinámico de los sistemas de racionalización son, pues, ya muy comunes, muy manidas: costes administrativos, simplificación, agilización, disminución de cargas administrativas, en fin, aumento de la concurrencia, etcétera. Pero no quiero entrar en estas disquisiciones más teóricas, sino centrarme, dado que me dirijo a empleados públicos que están, digamos, gestionando el día a día y probablemente algunos ya estén tramitando sistemas dinámicos de adquisición y otros estén planteando llevarlos a cabo en sus organizaciones, ¿de acuerdo? Prefiero hacer una sesión un poquito, como decía,
al principio más práctica, ¿vale? Desde este punto de vista, respecto de la publicidad de los sistemas dinámicos de adquisición, rigen las mismas reglas que para cualquier procedimiento. No hay mayor peculiaridad ninguna en absoluto. Tanto estoy hablando, digamos, de la primera parte, del momento de la convocatoria, ¿de acuerdo? Me estoy situando aquí, todo lo que os estoy comentando está referido a esta primera parte. Luego, como ya he avanzado, llegaremos a los contratos específicos, donde también os comentaré algunas peculiaridades. En esta primera parte, como ya os he dicho, sí hay valor estimado, no hay presupuesto base de licitación, y en ese sentido es importante que hagáis un buen ejercicio de cálculo del valor estimado del sistema dinámico de adquisición por las características, consecuencias y efectos que el mismo tiene. Y lo mismo respecto de su duración. Si, por ejemplo, el hecho de llevar un contrato de SDA a una duración, imaginémonos, de 6 años, supone que ese procedimiento tiene que pasar por otra tramitación, pues imaginémonos en el caso de una comunidad autónoma por la aprobación del Consejo de Gobierno, y eso pues, ralentiza mucho, bueno, pues a veces desde el punto de vista estratégico y de la eficiencia y del coste de la propia contratación en sí mismo, de acuerdo, que esto no se mide nunca, pero habría que medirlo, cuánto nos cuesta contratar, yo creo que muchas veces nos cuesta más que el propio contrato, esto es muy importante y no se tiene en cuenta nunca, de ahí la importancia de simplificar, pues nos puede llevar a tomar decisiones más prácticas y más estratégicas como una duración menor, ¿no? Bien, por otra parte, tenemos que tener en cuenta respecto del modo de funcionamiento del sistema dinámico de adquisición algunas de estas cuestiones. Por ejemplo, en esta primera parte ya os decía que según la propia normativa, que no he querido repasar por una cuestión de tiempo, me hubiera gustado hacerlo porque es lo suyo, empezar por la parte, digamos, de asentamiento del conocimiento, ¿de acuerdo? Y luego enfocarte más en la parte práctica, pero es verdaderamente imposible, así que os daré pues pistas, las mayores pistas que me dé tiempo. Del respecto de la documentación que se ha de presentar en esta primera parte, en la parte de admisión, convocatoria de admisión, de acuerdo, pensando que ya hemos hecho la publicación correspondiente de los correspondientes, bueno, pliego de causas administrativas particulares, informe de necesidad, etcétera. De acuerdo, pues es básicamente la documentación general, es decir, recordar que aquí no se puede o no se debe pedir ni oferta, ni se puede exigir, vamos, ni oferta ni se debería, porque entonces no estaríamos en un SDA. Pues si queremos hacer eso, entonces tenemos que pensar en otro tipo de procedimiento, ¿de acuerdo? La innovación está bien, pero siempre que no supongamos innovación legislativa. Esto es una lástima, porque si ya no se debe o no se puede hacer desde el punto de vista del gestor público, es algo que estamos viendo con bastante asiduidad últimamente desde el punto de vista de los órganos que tienen atribuidas las competencias de dictar doctrina consultiva vinculante y también de los órganos que ejercen la justicia administrativa. Esto es una corriente que estoy viendo bastante en los últimos años, en los últimos tiempos, y creo que debería ser algo a lo que se le debería poner coto, ¿vale? Porque la competencia de legislar corresponde a quien corresponde, ¿no? Al legislador. Y las novaciones legislativas, ¿de acuerdo? Pues realizadas por órganos que no tienen atribuida la competencia, no deberían ser admitidas. Dicho esto, tampoco lo puede hacer el gestor, ¿vale? Entonces, tenemos que tener en cuenta el sobre de documentación general, el llamado sobre A, sobre 1, como queramos llamarlo. Bien, ¿qué tenemos que pedir aquí? Bueno, pues 3 cuestiones, como todos sabemos, ¿no? Honorabilidad, es decir, no prohibición de contratar, capacidad, ¿vale? Del empresario, o persona física, persona jurídica, y por último, solvencia, ¿vale? Bien. Tenemos que tener en cuenta respecto de estas cuestiones que voy a tocar más a continuación, pero lo importante es que sepáis que esto es lo que tenemos que pedir. Tenéis que trabajar también con la duración, ya os he dicho que puede durar más del tiempo previsto, y tenéis que tener en cuenta que lo normal, lo suyo, es que haya un pliego de cláusulas, bueno, obligatorio un pliego de cláusulas administrativas particulares y no haya un pliego de prescripciones técnicas. Aquí yo creo que el legislador se ha equivocado en una de las últimas reformas que ha hecho, donde
pone de manifiesto cómo había omitido de manera consciente los sistemas dinámicos de adquisición, porque introduce estos sistemas dinámicos de adquisición, simplemente a veces el nombre, en varios preceptos de la ley, ¿no? Es curioso, y esto me trae a la cabeza a Laurie Scott, que cuando hizo su famosa instrucción, única, por cierto, bueno, no, con nota aclaratoria complementaria, tampoco mencionó los sistemas dinámicos de adquisición, ¿no? O sea, era una corriente, ¿no? Faltaba impulso por parte de las administraciones públicas. Pues en esta última reforma legislativa, de acuerdo, ¿qué nos encontramos? Con que el legislador ha dicho que en esta primera parte debe existir en todo caso pliego de causas administrativas y pliego de prescripciones técnicas. Bueno, yo creo que no se ajusta a la realidad y no se ajusta a la idea de lo que es un sistema dinámico y, por supuesto, no se ajusta a los sistemas dinámicos en el derecho comparado. ¿De acuerdo? Esto se viene supliendo muchas veces con un simple documento donde es firmado, evidentemente, con los correspondientes logos, donde se dice que en este momento de la contratación no es precisa la indicación de un pliego de prescripciones técnicas, porque nosotros no sabemos qué vamos a comprar, ¿de acuerdo? No sabemos si lo que vamos a reparar es la alcantarilla propiamente dicha de los sumideros, o vamos a reparar una alcantarilla de otro tipo de, no sé, de fluido o suministro que llegue a las casas. No lo sé, se me ocurre, es que no lo sé, telefónica, bueno, telefónica no, porque tiene el que sea. Es decir, ni sabemos dónde va a ser la prestación, ni sabemos cómo va a ser la prestación, ¿de acuerdo? Esto es algo que se debe concretar posteriormente. Hago referencia a esta modificación legislativa porque la considero un error, pero sigo pensando que no es preciso, evidentemente, en este primer momento establecer pliego de prescripciones técnicas, salvo que se quiera hacer. Me he encontrado con pliegos de prescripciones técnicas, por ejemplo, de la EMT, ¿de acuerdo?, que es la Empresa Municipal de Transportes de Madrid, donde sí que establecían unas prescripciones técnicas. Bueno, si analizas a lo mejor ese sistema dinámico, se han equivocado de modo de contratación y a lo mejor lo que tenían que haber hecho es un acuerdo marco. Si tú ya sabes tus prescripciones técnicas, ¿para qué haces un sistema dinámico de adquisición? ¿Para que puedan entrar más proveedores? Bien, si ya tienes definidas las prescripciones técnicas de lo que vas a comprar y lo que vas, no sé, en fin, que puede tener su justificación, bien, no digo que no, pero también puedes encontrar mejores precios en un acuerdo marco con varios licitadores donde haya licitación posterior. Vale que no pueden entrar nuevos, pero tienes un mercado en competencia, ¿no? Bueno, en fin, que se pueden, es imposible conocer todas las cuestiones, todas las características por las que se sacan y, por tanto, en ese sentido no se pueden juzgar, ¿no? Al menos de manera consciente, ¿no? Insisto, pliego de cláusulas administrativas particulares sí, pliego de prescripciones técnicas a priori no, ¿de acuerdo? Independientemente de que la ley, insisto, ha tenido esta modificación legislativa, pues yo creo que en la última ley de presupuestos, y que para mí es evidente un error alejado de la práctica y de la realidad de los sistemas dinámicos de adquisición, ¿vale? Dicho esto, también tenemos que tener en cuenta lo siguiente: documentación del sobre A, ¿vale? Pliego de cláusulas administrativas, modo de funcionamiento. Tenemos que empezar a mezclar estos conceptos. Bien. ¿Qué pensamos? ¿Qué decimos? Bueno, pues que estas tres características que hay que pedir, tenemos que pedirlas en proporción de lo que vayamos a comprar, ¿no? Pero, ¿qué hacemos? A ver, ¿se aplica el procedimiento restringido? Sí. Oye, ¿es un contrato por valor estimado sujeto a regulación armonizada? Sí. ¿Qué hacemos? ¿Pedimos el DEUC? Ay, pues sí, claro, es que hay que pedirlo. ¿Por qué? Porque es un derecho de los licitadores presentar el DEUC y es una obligación para los poderes adjudicadores, ¿de acuerdo?, dar la posibilidad de presentar el DEU. Por lo tanto, no podemos omitir esta responsabilidad. Bien, pero entonces, ¿qué dinamismo es este? Porque si a mí me presentan el DEU y luego para homologarlos, tendré que pedir la documentación, porque aquí no estamos en una adjudicación en este momento, estamos en la homologación de unos proveedores, ¿de acuerdo? Bien, yo siempre he defendido desde el principio que el DEUC hay que darlo, hay que ofrecerlo como derecho, pero a la par, como me permite regular el modo de funcionamiento, hay que pedir paralelamente la documentación, porque si no estaríamos haciendo lo mismo que puede pasar en un negociado o un restringido, que pedimos solo las declaraciones responsables, luego empezamos a negociar y cuando vamos a adjudicar resulta que ese señor no cumple los requisitos y, como se suele decir, hemos hecho un pan como unas tortas, ¿vale? Es decir, nada, nada de nada, perdido el tiempo. Bien, pues entonces eso solo tiene una solución y es volver a lo de antes, ¿no? Bueno, usted, yo no voy a incumplir lo del DEU, usted me lo presenta,
pero me presenta la documentación y yo la evalúo y la valoro. Y ya desde ese momento veo si usted cumple los requisitos para que yo le admita o no le admita. Bien, recientemente ha habido, creo que es un informe de la Junta, además he hecho una publicación sobre el mismo, luego en las preguntas lo puedo buscar en un momento y os lo comparto, donde efectivamente a una consulta, es la Junta Consultiva de Contratación del Estado, a una consulta realizada, establece precisamente esto que estoy diciendo, que se puede hacer, y dice que se puede hacer en el procedimiento restringido y en el procedimiento negociado. Vuelve a olvidarse la Junta Consultiva del Sistema Dinámico de Adquisición. Vale. En el comentario que está publicado, efectivamente, yo aplico analógicamente ya por fin ese criterio vinculante. No dice que se puede hacer, es más, dice que se debe hacer, que es lo que siempre he comentado, ¿no? Yo decía se puede, porque evidentemente estás innovando, ¿no? Y dentro, desde el punto de vista, oye, pues el pliego es la ley del contrato, la solicitud de participación supone la aceptación del mismo, no vulnera ningún derecho de los licitadores, ningún principio general, no vulnera el derecho de la Unión Europea, ¿veis? Estoy pensando en alto, principios generales. ¿Qué principio general vulnero si le pido? Pues ninguno, ninguno, ninguno. ¿Y si no lo tiene? ¿Tiene posibilidad de volverlo a acreditar posteriormente? Sí. ¿Vulnero alguno? No. Bien. Pues la Junta Consultiva ha dicho que se debe pedir. Vale. En ese comentario extiendo ese deber analógicamente, como no puede ser de otra manera, al sistema dinámico de adquisición, porque a los mismos se les aplica el procedimiento restringido al que se está refiriendo, de acuerdo a la Junta Consultiva, que es el que se le aplica también subsidiariamente a los procedimientos negociados, ¿de acuerdo? Por tanto, esto tenerlo muy en cuenta. Cuando hagáis el modo de funcionamiento, pedir la documentación. Luego nos encontramos de todo en la práctica. Si está en la práctica no quiere decir que esté bien hecho, ¿vale? Esto es así, que esté en pliegos de cláusulas administrativas particulares no quiere decir que eso, y vuelvo a la coloquialidad, eso vaya a misa. Yo recuerdo una profesora en la corrección, cuando estaba en la universidad, en materia de contratos, además, me puso un 9, que protesté, porque sí, y su respuesta fue, es que fíjate, en estos dos pliegos viene así, y mi contrarrespuesta fue, es que esté en los pliegos no quiere decir que esté bien. ¿Vale? ¿Esto qué quiere decir? Que os vais a encontrar pliegos de todo tipo. O sea, podríamos hacer muchas referencias, ¿no?, a cuestiones de este tipo. Hay quien pide una simple declaración responsable en un folio, ¿de acuerdo? Y ya, y se queda tan tranquilo. Bien, yo creo que el gestor tiene que tener innovación, tiene que buscar la eficiencia, tiene que aplicar estratégicamente el procedimiento a la mejor forma de gestión para él, pero siempre dentro del respeto purista de lo previsto en la normativa. Lo contrario, como antes ponía de manifiesto, es una innovación indebida, ¿de acuerdo? Que no puede ser, ¿vale? Entonces, bueno, podéis hacerlo como queráis, os vais a encontrar de todo, pero ahí está mi recomendación. Lo mismo respecto de los criterios de adjudicación. Los criterios de adjudicación también se pueden regular en el modo de funcionamiento y, a diferencia de cualquier otro procedimiento, el sistema dinámico de adquisición es un sistema que permite la extensión de estos criterios de acuerdo a un momento, de estos criterios a un momento posterior. Bien, yo en los sistemas dinámicos de adquisición mi recomendación es básica para todo. Cuanto más hagamos en la primera parte, menos tendremos que hacer en la segunda. Si buscamos simplicidad, reducción de cargas administrativas, etcétera, etcétera, dejemos cuanto más y mejor puesto en la primera parte, esto es en el pliego de cláusulas administrativas, y así tendremos que poner menos y peor, si vale la expresión, porque da más problemas, en la posterior. Si yo no defino el responsable del contrato, lo tendré que definir en cada compra derivada. Si yo dejo abiertos los criterios de adjudicación a través, por ejemplo, de un abanico de criterios para que luego sean elegidos en cada licitación, tendré que estar en cada licitación viendo que lo que se ha puesto está bien. Esto lo tenéis que tener muy presente. Por lo tanto, esta es una máxima, ¿no? Igual que aquella máxima que dice, no pongas en los pliegos de cláusulas, ¿de acuerdo?, aquello que tú mismo no vas a cumplir, algo que suele ser también bastante habitual, ¿no?, y bastante sorprendente, ¿no? Pero son cosas muy básicas, ¿no?, muy sencillas, ¿no? Pues el criterio de adjudicación pasa lo mismo, es decir, tú puedes llegar a definir que vas a aplicar, por ejemplo, un 70-30, 70 al precio, 30 a los criterios de la calidad, ¿vale?,
y posteriormente definir, digamos, las fórmulas, o bueno, no las fórmulas, los criterios a sí mismo. Yo esto no lo recomiendo, yo recomiendo, insisto, que todo esté previsto inicialmente. También puedes decir que vas a aplicar determinada fórmula 70 y dentro de los 30 vas a aplicar este abanico de criterios de adjudicación, y en función de la compra específica que se trate y de la categoría que sea o de tal, bueno, pues aplicas uno u otro. Bien, eso también requiere mayor motivación. ¿Por qué este sí? ¿Por qué este no? ¿Por qué? O sea, yo creo que si queremos complicarnos la vida, podemos hacerlo en el modo de funcionamiento del sistema dinámico de adquisición, y luego pues no tendremos un sistema tan dinámico, o podemos hacer un verdadero sistema dinámico de adquisición, y por eso vuelvo a insistir en este concepto de los 2-3 meses de estudio previo, que es muy importante, ¿vale? Respecto a los criterios de adjudicación, bueno, pues también decir que mi recomendación, evidentemente, si estamos racionalizando compra menor, o incluso aunque estemos haciendo, bueno, depende de lo que estemos comprando, ¿no? Si son compras ya de mayor volumen, pues habrá que tener en cuenta otras cuestiones, ¿no? Pero si no, yo acudiría al precio. Y lo que también nunca utilizaría en los criterios de adjudicación es criterios sometidos a juicio de valor. Si queréis criterios sometidos a juicio de valor, iros a otro procedimiento, no utilicéis un sistema dinámico de adquisición, porque esto me lleva a otra cuestión. En esta primera parte sí que yo recomiendo que haya una mesa de contratación, aunque sea para analizar ese simple sobre A, ¿de acuerdo? Y digo simple, y ahora diré un poco por qué. ¿Por qué? Porque entiendo que debe ser una responsabilidad colegiada, así como en la segunda parte, en la de las compras específicas, entiendo que no debe haber mesa de contratación. Si hacemos esto, estamos perdiendo el dinamismo. Vayámonos a otro procedimiento y compremos de otra forma, pero no a través de un sistema dinámico de adquisición. Por eso recomiendo criterios de carácter económico o reglas o fórmulas, ¿de acuerdo? Pero nunca juicios de valor en los criterios de adjudicación. Ya he dicho que dependiendo del valor, se sara o no sara, y voy a entrar en la solvencia. Bien, la solvencia ocurre un poco como los acuerdos marco, y mi recomendación es que, bueno, pues tengamos en cuenta que aquí puede entrar a lo largo de la vigencia del contrato cualquier empresa, y por ello y por ende debemos tener en cuenta la entrada de nuevas empresas. Esta es la ventaja que tiene, no cerramos el mercado. Además, ahora los acuerdos marco, con también la nueva cambio normativo que ha habido, donde por un lado la duración del acuerdo marco y la duración de los contratos basados en el acuerdo marco es diferente, es decir, se computa de manera diferente, hasta que nos podría llevar, imaginémonos, a un acuerdo marco de servicios que pueda tener una duración de 4+5, en el más exagerado de los casos. O sea, que si ya antes este procedimiento cerraba el mercado, ahora con esta regulación todavía más, ¿no? Bien, en este sentido, volviendo de nuevo a la entrada de nuevas empresas, y por eso me acordé de los acuerdos marco, que ahí no pueden entrar y aquí sí, ¿de acuerdo? Pues es preciso tener en cuenta la entrada de solvencia a nuevas empresas. Y alguien dirá, ¿pero cómo voy a tener entrada de solvencia a nuevas empresas si, por ejemplo, en mi SDA de obras tiene un valor estimado de 1,5 millones y solo es exigible para 500.000? Porque ahí está el error. Nosotros, para este tipo, ¿qué estamos racionalizando? Compra menor. Vale, ¿pedimos en la compra menor solvencia? No. ¿Pedimos, por ejemplo, garantía? No. Pues entonces, ¿vamos a hacer este tipo de compras? Arreglo de pequeños acerados, reparaciones pequeñas, no sé, de albañilería, reparaciones de del tipo que sea, ¿no? De carpintería, de aluminio, de saneamiento, de fontanería, de pintura, de señalización, lo que fuere, ¿de acuerdo? Siempre pequeñas, ¿no? Lo que antes veníamos haciendo, pues, por ejemplo, a través de contratos menores. Pues nuestra solvencia no tiene que estar referida ni al total del valor estimado, mucho menos sobre un 1,5 sobre el mismo, ni siquiera al total de las categorías o subcategorías que hagamos, ¿vale? Sino que fundamentalmente al volumen de la compra derivada específica, perdón, de la compra específica que vayamos a realizar, ¿de acuerdo? En ese sentido, si nuestras compras específicas, y yo lo he establecido, van a ser de un montante máximo, vamos a poner de, no sé, 10.000 euros por decir algo, o 40.000 euros, si queremos equipararnos al menor en obras, pues ahí debe de estar la solvencia, ¿vale? Y esto es importante que lo tengáis en cuenta, sobre todo para la entrada de nuevas empresas, ¿bien? Luego la garantía ocurre otro tanto de lo mismo. Mi recomendación, pues no pedir garantía, dependiendo de lo que estemos comprando. Evidentemente, si yo voy a hacer una compra de 6 meses por valor de 300.000 euros, pediré garantía, ¿vale? Si estoy alimentando, como decía antes, el ejemplo, un catálogo electrónico, o estoy proveyéndome de esta forma porque así lo he considerado
pues por ejemplo, para el tema de agencia de viajes, por ejemplo, ¿de acuerdo? Donde cada 6 meses los pongo en competencia únicamente bajo el criterio de adjudicación de mayor descuento. Vale, los pongo en competencia e incluso puedo categorizar los distintos viajes si es posible, pues no sé, por alojamientos, por aviones o por tipo, vale, a ver, y hacer que compitan ahí en descuentos. Esto suele ser una fórmula no idónea a la hora de gestionarlo porque al final tienes que acabar pidiendo los aviones con uno, el hotel con otro y bueno, puede ser muchas veces complicado dentro de los paquetes, ¿no? Pero bueno, el caso es que, volviendo al grano, bien, pues ahí puedo pensar que lógicamente no voy a estar haciendo una compra derivada por cada viaje. No, pues oye, cada 6 meses aquí pongo en competencia a mis agencias de viajes para que me den la mejor de las ofertas y durante esos 6 meses le compro al que me haya dado el mayor de los descuentos. Bien, pues desde este punto de vista, garantías, pues recomendaciones, pues francamente, queremos acceder a dar acceso a las pymes, queremos ser dinámicos, no pidamos garantía. ¿Dónde me escudo? Pues me voy al 107.1, si no recuerdo mal. Siempre confundo el 107.1 con el 108.2. Uno de ellos es el de retención del crédito y el otro es el de exención de garantía. Es el 107, ¿de acuerdo? Me voy al 107.1, ¿de acuerdo? Y bueno, pues mismo me lo dicen. Aquellos suministros que ya hayan de darse con antelación al pago de los bienes se podrá eximir de garantía. Y también, cuando motivadamente se ponga el expediente, pues adelante, ¿qué problema hay? Ninguno. Y por otro lado, si queréis pedir garantía, evidentemente optar por la garantía mediante retención del precio. Es la mejor de las soluciones. No la voy a explicar por una cuestión de tiempo, pero evidentemente es la mejor y más práctica de las soluciones desde todos los puntos de vista para ambas partes. Y digo ambas porque ya no hay un tercero, ya no hay avalista, ya no hay asegurador, ¿vale? Con lo cual es infinitamente más cómodo. Por lo tanto, la garantía tiene que ser proporcional, ¿vale? ¿Responsable del contrato? Bueno, pues es lo mismo. Evidentemente, fijaros, aquí el juego es muy, muy grande. Lo conveniente, nombrarlo al principio. Si luego no se nombra y hay un formulario de petición de las compras específicas, pues no hay demasiado problema porque se pone la persona que es y ya está. Pero tener en cuenta que se puede nombrar un responsable para todo el SDA, se puede renombrar un responsable por categoría, se puede nombrar un responsable por su categoría, se puede nombrar un responsable para cada compra específica e incluso se puede nombrar un responsable para el control del propio sistema dinámico de adquisición, porque recordar que aquí pueden entrar empresas, de acuerdo, a lo largo de toda su vigencia. Podríamos hablar de las solicitudes que están bien reguladas en la norma, ¿de acuerdo? Donde yo en el modo de funcionamiento recomiendo acogerse al periodo excepcional de revisión de 15 días de las solicitudes entrantes. También tener presente que si queremos ser, pues oye, muy, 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 muy transparentes, podemos decir que no se llevará a cabo ninguna compra específica mientras haya una solicitud pendiente de aceptación. Esto tenéis que pensar que puede dar sus problemas en la práctica desde el punto de vista de que a lo mejor te paralice una nueva compra específica que tenías preparada porque justo te ha entrado algo que no tenías previsto. Yo creo que tampoco hace falta llegar a esos extremos, aunque bueno, una vez hecho, pues bien hecho está, ¿no? Depende también de qué estés comprando. Si estás haciendo una compra de cada 6 meses, como decíamos antes, pues entonces sí te puedes permitir ese beneplácito, ¿no? Ese hacia el que licita. Si no, pues yo creo que estás en compras repetitivas específicas en esas dos formas de utilización que decía del sistema dinámico de adquisición, pues lógicamente te va a paralizar compras específicas, eso sí, de importe pequeño, pero que es una necesidad que debes cubrir. Luego también tener en cuenta que se puede utilizar desde el punto de vista centralizado, descentralizado, y no estoy pensando en las centrales de compras, ¿vale? Sino que estoy pensando en la compra conjunta esporádica, no sé, de aquí pues estaban 100 y pico de personas, pues probablemente muchos, a lo mejor sois de ayuntamientos vecinos, o incluso más, alguno de vosotros sois un habilitado nacional que está en varios municipios a la vez, ¿de acuerdo? Que tiene acumulados varios municipios. Bien, pues es fácil, si las necesidades de tal cosa son las mismas, se hace a través de la compra conjunta una cesión de competencias, una encomienda para la contratación de la primera parte y las, o sea, para la
convocatoria y admisión de la primera parte, y la segunda parte, es decir, la de las compras específicas, se hace ya de manera individualizada por cada uno de estos ayuntamientos con carga a su presupuesto y todos contentos. O sea, que al final es un sistema de racionalización no solo para una entidad, no solo para una central de contratación, sino también desde este punto de vista, que creo que también debe ser muy, muy explorado. Además, hay un caso que conozco, que es el de Barcelona, que sacó a licitación, no era un sistema dinámico, pero era para contratar una plataforma de sistemas dinámicos de adquisición, cuando yo en aquel momento la Generalitat no tenía en su plataforma todavía los sistemas dinámicos implementados, donde fue una compra conjunta del Ayuntamiento de Barcelona con 6 o 7 ayuntamientos más, no recuerdo si eran 7 más o 7 el total, ¿de acuerdo? Y bueno, pues esto se hizo, ¿no? Respecto de las modificaciones, pues cuando calculéis el valor estimado, se cita la disposición adicional 33, creo que tenéis que tenerla muy presente, ¿vale? Para el caso de servicios y suministros, pero sí quiero, a diferencia de los acuerdos marco, donde también ha habido en la ley de 2017 un nuevo marco normativo al respecto de las modificaciones de tecnología, derivadas de la tecnología, que permiten modificar estos contratos de acuerdos marco hasta unos importes, ¿de acuerdo? Esto no ocurre en el caso de los sistemas dinámicos de adquisición. Pensar que aquí estamos hablando, como os decía, cuando hablamos de categorías, de un intangible. Ese intangible muchas veces es un CPV o es un ámbito geográfico, como bien decía, ¿no? Entonces, si yo, por ejemplo, imaginaros que tengo un contrato de sistemas dinámicos de adquisición, un procedimiento de racionalización, el Tribunal Administrativo Central dice que no son contratos, que son procedimientos de racionalización, ¿vale? Si yo tengo un procedimiento de racionalización del sistema dinámico de adquisición, pues lo que y quiero comprar en una de las categorías, por ejemplo, portátiles, que tienen un determinado CPV, ¿vale? Yo defino el CPV, posteriormente defino los elementos que pueden estar dentro de esa categoría, pues, por ejemplo, portátiles, cámaras, teclados, ratones, pantallas, CPUs, torres, carcasas, lo que fuere, no lo sé, ¿de acuerdo? Dentro de un CPV. Pues no tengo que prever las modificaciones legislativas, es decir, un portátil va a seguir siendo un portátil hoy y mañana. Que mañana tiene no sé qué, que antes no tenía, pues vale, muy bien. Que le incorporan wireless que antes no venía incorporado, pues vale, muy bien. Lo único que variará es el precio de mercado, que tampoco muchas veces, porque en el caso de la tecnología, en el ejemplo que estoy poniendo, sabéis que al final los topes de precio están ahí y lo que se va aumentando es la tecnología dentro de esa horquilla de precios, ¿vale? A lo largo de los años. Bueno, y además para eso también hemos previsto un valor estimado al alza y además para eso cada licitación el mercado se adecuará. En definitiva, las modificaciones que tengáis que preverlas, pero no es preciso tener en cuenta modificaciones de carácter legislativo. Paso ya muy, muy, muy rápido a la segunda parte para dejar un pequeño turno de preguntas, ¿de acuerdo? La segunda parte es la de la invitación de las ofertas. Una vez que tenemos a las entidades, hemos convocado, hemos recibido las solicitudes de admisión, hemos evaluado esas solicitudes de admisión, nos hemos dirigido a los distintos oferentes, ¿de acuerdo? Ya les hemos dicho que están admitidos o no en una o más categorías, ¿de acuerdo? Tenemos que tener en cuenta que los SDA no tienen por qué tener categorías. Nosotros podemos sacar un SDA donde, por ejemplo, no haya categorías, ¿de acuerdo? Lo normal es que las tenga, ¿no? Pero podemos incluso sacar un SDA, imaginaros, de suministros de jardinería, ¿vale? Y ya está. Y no es necesario categorías, el que quiera se adhiere y el que no, no. Podemos sacar un SDA de suministros de jardinerías definiéndolo en distintas categorías que puedan ser, por ejemplo, especies vegetales, tierras vegetales, piedras y fitosanitarios, por ejemplo. ¿De acuerdo? Bien, pues he dicho 4 categorías. O incluso accesorios, perdón, de jardinería, 5 categorías, si no tengo ese suministro por otro lado. ¿Me explico? Bien. Eso depende de muchos factores, ¿no? Y aquí entramos en la segunda parte, en las categorías. Tenemos que tener en cuenta, pues lo que os decía, que es un intangible, que puede ser desde la zona geográfica al volumen máximo, que puede haber categorías y subcategorías, ¿de acuerdo? Imaginaros que yo tengo un sistema dinámico de adquisición de suministro para obras y de suministro para materiales de jardinería,
¿De acuerdo? En el caso de materiales de jardinería, os he dicho ya cinco categorías. Por lo tanto, este SDA tendría dos categorías grandes, que sería la de obras y la de jardinería, ¿eh? Y dentro de cada una de ellas tendría subcategorías. O sea, os acabo de poner el ejemplo de las subcategorías, creo que es fácilmente entendible. A ver, lo normal, lo más común, lo habitual, lo que deberíamos tener en cuenta, lo más fácil, es definir las categorías a través de los CPVs, ¿de acuerdo? Esto es algo muy recomendable. Y es más, es incluso previsible también indicar que que dentro de estas categorías definidas a través de CPVs podrán entrar otros en la compra, otros objetos contractuales que, por ejemplo, se identifiquen con los cinco primeros dígitos del CPV. ¿Por qué cinco primeros? Porque siempre hay que buscar una base legislativa que podamos, normativa de derecho positivo, que podamos aplicar por analogía. ¿De acuerdo? Esto es una cosa que se puede prever, que es recomendable preverlo en el modo de funcionamiento si queremos ser previsores. ¿Vale? ¿Puedo poner ejemplos? Pues sí, mirad. Por ejemplo, voy a decir tres categorías de un SDA de obras. Pues una categoría, por ejemplo, pavimentos, donde encontramos el CPV de trabajos diversos de pavimentación, el CPV de trabajos de pavimentación y asfaltado, y donde encontramos también el CPV de trabajos de pavimentación, excepto carreteras, por ejemplo. O otra categoría que es señalización, donde encontramos el CPV. Son ejemplos reales que yo he categorizado concretamente de trabajos de instalación de sistemas de alumbrado y señalización, de instalación, otro CPV, de instalación de equipos de señalización. Bien, esta es la, digamos, mejor fórmula para... ¿por qué? Porque todo contrato lleva un CPV. Incluso los contratos menores deberían llevar su CPV, ¿de acuerdo? Porque así lo establece el artículo 2, no hace excepciones al respecto. De manera que, en ese sentido, la mejor forma o la más práctica, la más común, la más habitual de categorizar es los CPV, donde tenéis que tener en previsión esto que os he dicho de los cinco primeros dígitos, si queréis, ¿de acuerdo? Pues el día de mañana, pues porque a lo mejor en señalización os he citado dos CPVs, pero hay cinco. Y bueno, pues los otros cinco no los habéis metido. ¿Por qué? Porque el estudio de vuestra contratación anterior no resultaba esa posibilidad, ¿de acuerdo? O sea, no habéis llevado eso a cabo, pero eso no quiere decir que el día de mañana no podéis llevar un trabajo que esté dentro de esa familia. ¿Es admisible? Yo entiendo totalmente que sí, porque es acorde con ejemplo legislativo, aplicado por analogía. Si vale la solvencia para eso, vale también para definir el objeto del contrato. Aquí no estamos definiendo el objeto del contrato, estamos definiendo una categoría que dice el artículo 34 de la directiva que deben ser definidas objetivamente. Oye, ¿qué hay más objetivo que el vocabulario común de contratos públicos, que es la semántica común, de acuerdo, la interoperabilidad semántica del marco de los contratos públicos en la Unión Europea y donde los cinco primeros dígitos están admitidos como también objetos contractuales iguales o similares? Pues blanco en botella, ¿no? ¿Veis? ¿Esto es, vulnera algún principio general? Que va a ninguno, porque además el que presenta su solicitud de participación está aceptando el pliego y no es una cláusula nula bajo ningún concepto, ni afecta a ningún... ¿Veis? Estos son los razonamientos que tenéis que hacer cuando innovéis, ¿vale? Esto es muy importante, esto es básico, esto es fundamental. Y todo lo que no tenga este encaje, pues tiene que irse. ¿Por qué? Porque es lo que luego pues, puede dar pues, los correspondientes inconvenientes. Respecto de esta segunda parte, tenemos que tener en cuenta también que aquí sí que hay presupuesto base de licitación, que por tanto tiene que haber fiscalización previa o control financiero posterior, cada uno en su casa sabe lo que tiene, ¿de acuerdo? Tiene que haber ya un pliego de prescripciones técnicas, que si estamos en el marco de una compra menor no hay que asustarse y estamos hablando de lo mismo. ¿Qué hacemos cuando contratamos una obra menor? Bueno, ¿qué hacemos cuando contratamos un suministro? Pues lo mismo, pues una ficha, ¿no? Pues esto es básicamente lo mismo, ¿de acuerdo? De los criterios de adjudicación ya me he referido, lo mismo de la mesa de contratación, de la garantía, del responsable del contrato, lo he hecho con anterioridad. La duración, bueno, pues yo sí que creo que la duración de los contratos específicos debe ser establecida en el modo de funcionamiento, sí o sí, necesariamente. Y también es importante tener en cuenta que también se puede prever
la duración de los contratos específicos más allá de la duración del sistema dinámico de adquisición. Esto es necesario preverlo en el pliego de cláusulas administrativas, ¿de acuerdo? Por los principios de publicidad y transparencia, ya está, con eso ya hemos cumplido. ¿Os veis? Para que nos pueda servir, ¿de acuerdo? Por ejemplo, para lo que os decía de, bueno, pues para una falta de previsión o que no hayamos llegado con tiempo suficiente o con la decisión a tiempo, por los motivos que fuere, de tener un nuevo sistema dinámico. También cuando preveáis la duración de los sistemas dinámicos, hacer uso de la prórroga forzosa, entre comillas, para que todos la identifiquemos, de los 9 meses, que también formará parte del valor estimado, ¿vale? Es decir, todo eso os ayudará, pues, a justificar un valor estimado más alcista, motivado, siempre motivado. No estamos diciendo de inventar nada, voy a poner aquí lo que quiera para que esto dure lo que a mí me apetezca, ¿no? ¿Vale? Y la duración de los contratos específicos también debe de estar recogida para evitar estas cuestiones. Es importante tener en cuenta que para poder llevar a cabo un contrato específico que dure más allá de la, si lo hemos previsto, más allá de la duración del sistema dinámico de adquisición, la invitación de las ofertas y la debe de haberse hecho con antelación a la finalización de este sistema dinámico, ¿de acuerdo? Y la adjudicación no debe más durar más allá de lo legalmente previsto, el procedimiento de adjudicación. Y estoy aplicando analógicamente lo que la ley prevé para los acuerdos marco, ¿de acuerdo? Que es completamente aplicable los acuerdos marco donde hay posterior licitación, que es completamente aplicable a los sistemas dinámicos, ¿vale? Las invitaciones no es un plazo muy acertado, el de 10 días naturales. Bueno, veremos si el legislador algún día recapacita y establece lo mismo que estableció para el supersimplificado, porque al final, ¿qué dice para el supersimplificado? Que sea cuando bienes generalmente disponibles en el mercado. ¿Qué es un SDA? Obras, servicios y suministros de uso corriente generalmente disponibles en el mercado. ¿Por qué le han puesto 10 días naturales? Bueno, yo creo que deberían haber hecho esta posibilidad de incluso variable, ¿no? Oye, pues si solo va a haber precio, pues esto, si se trata de cuantías de compras específicas de hasta tanto, pues tanta duración. O sea, hay muchas fórmulas, 10 días naturales es el talón de Aquiles. Esto, la forma de solucionarlo es en el modo de funcionamiento, previendo a través de un anexo la posibilidad de renunciar a la licitación por parte de los invitados. Recordar que todos los homologados tienen que ser invitados en cada compra específica. Esto nos permitirá educar poco a poco para que aquellos que no quieran participar, de acuerdo, presenten su renuncia. Además, también esto hay que complementarlo necesariamente, como decía antes y ya avanzaba, ¿no? Con echar a los durmientes, de manera que, por ejemplo, podemos poner que cuando durante 3 licitaciones continuas el licitador no presente oferta, en este caso ya sí oferta para licitar, será expulsado del sistema dinámico de adquisición. No presente oferta o renuncie, es lo que habría que decir si ponemos evidentemente esto de renuncia. Esto nos permitirá que en un plazo corto de tiempo podamos tener todas las ofertas e incluso las renuncias, ¿de acuerdo? No quiero profundizar mucho más en esto por una cuestión de tiempo, pero vamos, que es una posibilidad que está ahí, que cabe indagar y demás. Y luego ya para terminar, tenemos que tener en cuenta que no existen límites cuantitativos a la compra, es decir, podemos tener un licitador que por mejor oferta haya sido el adjudicatario de 3 contratos de 10.000 euros en el plazo de un mes, pues oye, dichoso él, pues contratos de servicios de suministro, dichoso él por sus ofertas y por la suerte que ha tenido, que no pasa nada. Tampoco hay bajo ningún concepto fraccionamiento del objeto del contrato, es decir, puedo, si quiero estar reparando una alcantarilla cada día, que no estoy fraccionando nada, ¿de acuerdo? Es, no se da. Y luego sí que es muy recomendable 2 cuestiones. Fijar el límite máximo que se puede comprar por contrato específico. Esto no es una exigencia legal, pero sí es una exigencia lógica, práctica y de interpretación finalista y teleológica de la norma y de los principios generales, ¿de acuerdo? Es decir, la solvencia, la garantía, etcétera, deben de ir en función de algo, ¿no? Y además también el contratista tiene una expectativa de compra, ¿no? Entonces tiene que saber o debe conocer a qué se refiere esa expectativa de compra en cuanto al volumen máximo de compra específica. Además, cuando hemos hecho el valor estimado, lo hemos hecho en base a unos datos y también lo hemos hecho en base a la racionalización de unos contratos anteriores y de unos procedimientos de contratación.
contratos, agregación de la demanda, procedimientos, disminución del número, racionalización de procedimientos, disminución del número de procedimientos. Evidentemente, yo tengo unos datos y sé que estoy comprando y a quién me dirijo. También es importante para la entrada del acceso de las pymes, ¿de acuerdo? Porque, evidentemente, las pymes, pues, a lo mejor a contratos muy voluminosos no pueden entrar y para contratos pequeños sí. Y por último, también es imprescindible a efectos de, bueno, pues sin los principios generales, en este caso, por ejemplo, el de integridad, ¿no? Y muchos otros. En definitiva, podemos encontrarnos, imaginémonos, con una categoría de pavimentación donde se contemplan, por ejemplo, los 1, 2, 3, 4 CPVs, ¿de acuerdo? Que está prevista para arreglar pequeñas reparaciones, mantenimientos, baches, fisuras, rotura de alcantarillado, etcétera. Y podemos encontrarnos que, como no hay un límite de contratación específica, ¿de acuerdo? Pues que a alguien se le ocurra en un momento dado, porque tiene una necesidad, vamos a decir, en año electoral, solo por casualidad, ¿vale? Pues de asfaltar, no sé, la calle central del pueblo o el barrio de no sé cuánto. Y claro, tiene eso ahí, hay un presupuesto, hay ya una previsión, no tiene que sacar un nuevo contrato y en 10 días tiene la solución. No estoy hablando de nada que no pueda pasar, ¿vale? Entonces, evidentemente, eso pues es, en cierto modo, bueno, pues la utilización, vamos a decirlo, en fraude de ley de un procedimiento administrativo, y sería una vinculación de lo previsto en el artículo 223.1, porque sería un procedimiento que debería estar abierto al mercado, porque sí que en ese procedimiento, para lo que no estaba previsto como objeto de contrato, que no hay un objeto, insisto, hay una categoría, ¿vale? Que es algo intangible, pero eso es, posteriormente se materializa en un objeto. Pues, insisto, se ha utilizado para algo para lo que no estaba previsto, agotando probablemente gran parte del valor estimado del contrato, incluso dejándolo sin mayores efectos y, por supuesto, restringiendo la competencia y obstaculizando y falseando la misma, porque ese es un contrato que debería haberse licitado en abierto. Y además, otra cuestión muy importante, es imprescindible, desde mi punto de vista, desde el punto de vista eminentemente práctico, además de recomendable, yo creo que hasta imprescindible, sería imperdonable, y hay casos donde esto ha pasado, ¿de acuerdo? Fijar este límite máximo de las compras específicas a los meros efectos de fiscalización. Es decir, si vais a utilizar sistemas dinámicos de adquisición, lo primero que os digo es, tenéis que incorporarlos a las normas o bases de ejecución del presupuesto e incorporarles las fiscalizaciones específicas, ¿de acuerdo? Fiscalización previa en su caso, que se debe dar en este momento de la compra específica. ¿Por qué? Porque no es lo mismo estar comprando por importes de 300.000 euros que por importes de 3.000 euros, ¿de acuerdo? No es la fiscalización la misma que se lleva a cabo en un caso que la que se lleva en otro, ¿de acuerdo? ¿Vale? No es la misma la fiscalización del, vamos a decir, súper simplificado o del menor que la fiscalización de un contrato de sujeto a regulación armonizada, por ejemplo, ¿no? Entonces, en ese sentido, hay que adaptar la fiscalización para conseguir ese dinamismo a las normas que hayamos puesto de funcionamiento en el contrato, en el sistema dinámico de adquisición respecto de la compra específica, teniendo en cuenta además que si son pequeñas compras, como decía, pues 2.000, 2.000, 3.000 euros, que son bastante habituales, no, la fiscalización no ha de tener en cuenta esos límites cualitativos a la compra, que sí hay que tenerlo en cuenta en los contratos menores, y no ha de tener tampoco en cuenta el fraccionamiento del objeto del contrato. Por lo tanto, al final nos estamos hablando de una fiscalización de un presupuesto base de licitación en base a otros criterios bastante más ágiles, ¿no? Y esto tenemos que preverlo, ¿vale? Hay casos, por ejemplo, conozco algún sistema dinámico de adquisición donde a las compras específicas pequeñas, por no preverlo, se le aplicó luego posteriormente las normas de fiscalización de los procedimientos abiertos y los gestores decían, esto no sirve, no sirve porque además lo reconocían, porque lo hemos hecho mal, porque claro, no hemos previsto esto, ¿no? Entonces, esto tenéis que tenerlo muy en cuenta y evidentemente dentro de las bases de ejecución, pues dependiendo de las cuantías, ¿dónde? ¿Qué cuantías? Bueno, pues tenéis cuantías aplicables analógicamente, las cuantías de los contratos menores, ya sean de servicios, suministros u obras, las cuantías del procedimiento súper simplificado, incluso las cuantías del procedimiento simplificado, ¿de acuerdo? Y bueno, con esto termino, os doy las gracias y nada, pues quedo a vuestra disposición en los pocos minutos que quedan. Bueno, muchas gracias, Jaime, por tu visión ágil y fresca de los servicios dinámicos de adquisición.
Hay algunas preguntas, lo que en todo caso recordar a los asistentes que utilicen el canal de preguntas y respuestas y no el chat. Ya hay alguna pregunta, te la formulo. En su exposición ha comentado que considera que no es necesaria la constitución de la mesa en las licitaciones de los contratos específicos. No obstante, el artículo 326 de la Ley de Contratos del Sector Público exige la constitución de mesa en los procedimientos restringidos, cuya normativa se aplica a los SDA. ¿En qué norma fundamentaría la no necesidad de mesa en las licitaciones de los contratos específicos? Pues lógicamente en la aplicación, también por analogía, lo he dicho, yo opto por el criterio precio y como mucho por los criterios de reglas o fórmulas sometidos a la calidad previamente definidos en el pliego de cláusulas administrativas particulares. En esos casos, todos sabemos que, y también dependiendo de las cuantías, no estamos hablando, como decía, de cuantías de 600.000 euros ni 300.000 euros, ahí es donde tenemos que analizar efectivamente, ¿vale? En esos casos, a lo mejor sí, porque estamos comprando cada 6 meses, pero ¿cómo vamos a prever una mesa de contratación en las compras específicas de compras de 1.000, 2.000, 3.000, 5.000, 6.000 euros? Nos vamos, evidentemente, al precio. Y no es preciso, completamente 159.6, es innecesario totalmente. Además de que, evidentemente, si esa es la intención y la interpretación es otra por parte de la organización y de las personas que lo componen, automáticamente diría, no celebren ustedes sistemas dinámicos de adquisición. Estarían perdiendo mucho tiempo. Vamos con la otra pregunta. Dice, aunque la ley prevé que en el caso de obras haya un proyecto memoria, ¿cabría la opción con el SDA de que se pueda realizar aquellos mantenimientos de vías o infraestructuras para los cuales con las brigadas municipales no es posible por tipo de obra, como son asfaltados que no han sido posibles de prever con antelación? A ver, no entiendo muy bien la pregunta, creo que tú, Isidre, tampoco, pero voy a intentar interpretarla. Sí, está aquí, sí. A ver, si lo que pregunta Josep es si no es necesario para estos casos un proyecto de memoria, la respuesta es no, evidentemente sí, ¿vale? Esa me refería yo de manera muy rápida, porque el tiempo no nos da para más, cuando hablaba de la compra específica y de SPPT. Y decía, ¿qué hace falta cuando voy a contratar una obra menos? Pues el correspondiente proyecto memoria. Bueno, pues aquí es exactamente lo mismo. O sea, la ventaja es que el SDA no te... Estoy haciendo este tipo de compras. O sea, no estoy pensando en comprar a través de un sistema de la reforma integral de la Casa de Cultura del pueblo. No, me explico. Como antes hablaba del asfaltado de medio barrio. No, ¿vale? Estoy, pues eso, en pequeñas cuestiones. En ese sentido, pues tienes que tener exactamente lo mismo. Es decir, que no lo puede hacer la brigada, que no lo puede hacer tal, no quiere decir que evidentemente tú no tengas en el momento de comprar y que haya un presupuesto base de licitación que definir es el objeto del contrato, porque ahí ya sí hay un objeto del contrato que tiene un precio, ¿no? El precio ha de ser cierto igual que el objeto, entonces sí, es imprescindible. Que, eso sí, no te llevará más que lo que te llevaba antes, hacerlo por la vía del contrato menor. No sé si hay más preguntas. De momento no hay más preguntas. Bueno, pues hemos acabado en hora. Eran 1:30, o sea que sí. He cumplido escrupulosamente. Una última cuestión, Jaime. ¿Por qué crees que con todas las ventajas que tienen los sistemas dinámicos de adquisición, las administraciones no terminamos de utilizarlo y seguimos con los contratos menores y forzando los contratos menores, siendo el contrato estrella de la mayoría de administraciones? Vale, ahí me voy a extender un poquito, porque la pregunta es muy buena, Isidre. Lo primero, los sistemas dinámicos de adquisición, como todo lo nuevo, cuesta, ¿no? Entonces ahí... en cualquier avance hay en la administración hay tres patas, tres bloques, ¿vale? Que son los procedimientos, ese lo tenemos, la tecnología, esa la tenemos, y las personas. Este último siempre es el que más cuesta, ¿no? Las personas, ¿de acuerdo? El cambio en las personas, la gestión del cambio que se habla. En este caso, además de la gestión del cambio y de la incorporación de los sistemas dinámicos de adquisición, que es un procedimiento más y que, fijaros, ya he dicho que pensarlo lleva tiempo,
se ha unido la falta de apuesta por la tecnología por parte de los poderes públicos, incluso manifestada no solo en la práctica, sino a nivel legislativo. Bueno, recuerdo lo que he citado, ¿no? La reciente reforma del sistema dinámico de adquisición, incorporándola a varios aspectos de la ley, como si antes no existiera. Bien, eso es evidentemente una falta de concienciación sobre el mismo y de impulso. Y por último, debo decir también, porque los contratos menores cumplen una función muy importante y que debe ser tenida muy en cuenta. Yo vengo desde hace tiempo, igual que en su día promovía la utilización de los sistemas dinámicos de adquisición, y hace ya más de una década hablaba y promovía la contratación socialmente responsable cuando casi nadie hablaba de ella, o igual que desde hace más de un quinquenio defiendo los principios generales de desarrollo humano y sostenibilidad ambiental en la contratación pública. Recientemente, y yo hablo de más de un quinquenio porque esa es mi tesis doctoral, recientemente, bueno, ya no tan recientemente, en enero de 2020, reconocidos por el Tribunal de Justicia de la Unión Europea por primera vez en sentencia judicial e incorporados en marzo de este año al derecho positivo por una norma del País Vasco, ¿de acuerdo? Por primera vez en territorio nacional. Por tanto, ahí está, ¿no? Pues ahora, digamos que la batalla cultural creo que debemos darla en los contratos menores. Estamos en una situación de crisis social, económica, aunque no se hable de ello, ¿de acuerdo? O no lo veamos todos los días, pero lo cierto es que esta misma semana leía en un diario regional, no recuerdo, creo que era de Canarias, que el consumo familiar había descendido abrumadamente, de manera abrumadora, perdón, en el primer semestre y que esto hacía prever un segundo semestre malo para la economía. Lógicamente, todos estamos constriñendo nuestra economía. No voy a hablar de esto y de la subida de precios, ¿no? Entonces, claro, tenemos que ser competitivos y es necesario en este sentido romper una lanza a favor del contrato menor, así lo digo, y hacer una reforma legislativa del mismo. Una reforma legislativa que nos acerque a nuestros socios europeos, ¿vale? Y esto es muy importante que lo tengamos en cuenta. Yo, por ejemplo, vengo defendiendo desde hace ya año y largo que los contratos menores se les debe dar una duración de 5 años. Yo, por ejemplo, en mi pueblo hay un solo ascensor. Solo hay un ascensor. Yo vivo en un pueblo también, se vive muy bien, maravilla. Y hay un ascensor que es el del centro cultural, ¿vale? Para las personas con discapacidad, personas mayores o quien quiera utilizarlo. Bien, ¿qué hacemos? ¿Un contrato de mantenimiento para ese ascensor? ¿Lo metemos con otro contrato de mantenimiento? No, no es el mismo objeto. Hacemos un lote. No tenemos medios. ¿Qué problema hay en un contrato que vale 1.000 euros en que dure 5 años el contrato menor? Ninguno. Es simplemente una cuestión cultural. Debemos apostar por la apertura mayor de los contratos menores como solución. Fijémonos, dije que iba a contestar con tiempo para fundamentar bien mi respuesta. Países que están por encima de nuestro en el importe: Austria, 100.000 euros, Bélgica, 30.000, República Checa, 74.000, Croacia, 67.000 en obras, Dinamarca, 65.000, Finlandia, 60.000 y 150, respectivamente, servicios, suministros, obras. Hungría, 45 y 75. Luxemburgo, 60 y 60. Países Bajos, 50 y 50. Rumanía, 29 y 92. Suecia, 60 y casi 62.000 y 1.500.000. Alemania, por debajo de los umbrales SARA, no aplica el derecho de la Unión Europea. Reino Unido, cuando estaba en la Unión Europea, tampoco lo hace. Es decir, ¿somos más competitivos que nuestros vecinos? No. ¿Somos más papistas que el Papa? Bueno, pues cada uno que haga su propio juicio. Y podría seguir, Irlanda tiene 25 y 50, en fin, Hungría creo que lo he citado, así todos, Francia tiene 25, vale. Luego aquí sacamos una instrucción que es una innovación legislativa. ¿Por qué? Primero por la atribución de competencias, porque rompe el bloque de constitucionalidad establecido por el estatuto, por la Constitución, el Estatuto de Autonomía y las sentencias del Tribunal Constitucional, me refiero a la instrucción de la Eurescom. Y segundo, porque cuando tú obligas necesariamente a pedir 3 ofertas, estás creando un nuevo procedimiento legislativo que no está previsto en el artículo 118. El artículo 118 prevé la adjudicación directa. Desde el momento en que obligas a pedir 3 ofertas, estás obligando a tener un criterio de adjudicación, el que sea, evidentemente el precio fundamentalmente, ¿de acuerdo? Y eso obliga a una licitación. Eso es una innovación legislativa en toda regla. Bajo mi punto de vista, prohibida por el ordenamiento jurídico, ya no desde el bloque de constitucionalidad, sino desde la atribución de competencias para este organismo. Entonces,
¿Por qué utilizamos los contratos menores? Porque deberían ser una importante solución. Además, he dicho que los contratos menores, he hablado de su duración, 5 años, me parece que salvo 4 países, que entre ellos España, el resto de los países de la Unión Europea aplican 5 años. Es muy habitual, ¿de acuerdo? ¿Por qué un contrato de servicios menor no puede durar 5 años? Que me lo expliquen. Acabo de poner un ejemplo y los que están en los ayuntamientos conocerán miles más que yo, ¿de acuerdo? Bien, 5 años, he hablado de sus cuantías, pero voy a hablar de otra cosa. Es decir, ¿por qué se prevé una normativa? Es decir, no hay una disposición, no hay una contratación pública local, no hay una especialidad para la contratación de personal docente, no hay una especialidad para la contratación de cuestión sanitaria, no hay una especialidad para la contratación de cuestiones de investigación, disposición adicional 54, ¿vale? Porque no hay especialidades para el mundo local. Es lo mismo un ayuntamiento de menos de 500 habitantes, de menos de 1.000 habitantes, de 2.000, de 3.000, de 4.000, que un ayuntamiento de 300.000, o que un ministerio, o que una consejería, o que una diputación, que la Diputación de Barcelona. No, no es lo mismo. ¿Por qué? Y no tenemos problemas de deslocalización, no tenemos problemas de despoblación, porque no se utiliza la contratación menor para fomentar la población, ¿eh?, en los lugares de afectos y reconocidos de despoblación, porque no fomentamos con ello el empleo juvenil, no tenemos las tasas más altas de paro juvenil de Europa, en fin, podríamos estar hablando rato, o sea, ahí, por eso, ¿por qué se utiliza más? Es que se deberían utilizar más de lo que se utiliza. Esa es mi respuesta. Y para eso nos hace falta un cambio normativo por el que seguiremos apostando e insistiendo. Ya pensemos que cada puesto de trabajo, cada contrato menor, ahora mismo, si miramos el salario mínimo interprofesional, es un puesto de trabajo al año. Una empresa que tenga 5 contratos menores en un pueblo puede mantener 2 o 3 empleos. Tenemos que apostar por la localización del tejido productivo y por el trabajo asociado por cuenta ajena al mismo. No voy a hablar del PIB, que todos conocemos, la frase típica, 18% del PIB, mata. Ni voy a hablar, bueno, de esto sí, de que el presupuesto, vosotros gestionáis presupuestos. ¿Cuánto es el presupuesto de cada ayuntamiento dedicado a la contratación pública? Pues como mínimo un 40%. ¿Y cuánto es el presupuesto con el que se puede hacer políticas públicas? A lo mejor un 60%. Por lo tanto, ese no es el 40% de un 100%. Es un porcentaje mucho más alto de ese 60%. ¿Vale? ¿Cuántas pymes hay trabajando en los ayuntamientos? ¿Y cuántas de esas son pymes locales? ¿Cuántos trabajadores hay adscritos a los contratos de vuestros ayuntamientos? Por cuenta ajena, me refiero. ¿De acuerdo? ¿Y cuántos, es decir, que, cuánto trabajo por cuenta ajena te está asociado a los objetos de vuestros contratos? Son muchas las preguntas que hay que hacer, ¿no? Y la contratación pública básicamente es estrategia y ahí está una de las estrategias que yo denomino estrategia interna. ¿Vale? Hay una última pregunta, Jaime, que cuando se trata de compras corrientes de bienes disponibles en el mercado, ¿el plazo de presentación de ofertas será de 5 días hábiles según el artículo 159.6? ¿Cree aplicable este plazo en los contratos específicos en lugar de los 10 días previstos para los SDA? No, Cristina, no lo veo. No lo veo porque es un plazo legal, no se puede incumplir y hay una previsión y no podemos inventarnos analógicamente otro plazo. En este caso no cabe la analogía. ¿De acuerdo? Lo que sí que cabe es por la fórmula que yo os recomiendo desde el punto de vista práctica, hasta el día a que el legislador se le ilumine, ¿no?, y los dioses hablen y cambie ese plazo, ¿no? Entonces, para eso hay 2 cuestiones. Como te decía, la posibilidad de renuncia y la posibilidad de echar a los durmientes. Con esas 2 técnicas y educando posteriormente, porque tus proveedores, aunque puedan entrar nuevos proveedores a lo largo de toda la vigencia, no pensemos que van a estar entrando proveedores cada semana. A lo mejor te entra uno al año, si te entra, o 2, no lo sé, ¿vale? Pues es ir educándolos, evidentemente, para que te presenten licitación cuanto antes o si no renuncien. También he de deciros que la práctica, aunque ese es un plazo legal que hay que cumplir, la práctica viene diciendo a los órganos que aplican este procedimiento, y si no nos complicamos la vida y vamos al precio, ¿de acuerdo? Pues que es relativamente pronto cuando se reciben y que no, esos 10 días nunca se agotan o no se suelen agotar.
Y por otra parte, bueno, pues es lo que tenemos, no he entrado en ello, pero otra de las soluciones, que esto ya sería para nivel avanzado, ¿de acuerdo? Cuando ya sería la de opción de la subasta electrónica en este plazo, como por ejemplo está prevista para los acuerdos marco, ¿de acuerdo? De manera que cuando se acaba la subasta electrónica se ha acabado y la subasta electrónica se puede acabar en un plazo razonable de tiempo, ¿vale? Por ejemplo, si yo admito tres pujas, en el momento que se produzcan las tres pujas ya no hay que esperar más por todos los licitadores, ¿de acuerdo? Pero insisto, esto ya es un nivel siguiente, ¿no? Es decir, yo empezaría por partes, haría un sistema dinámico y cuando los tenga muy controlados, pues a lo mejor me atrevo con un sistema dinámico de varias categorías de carácter mixto o me atrevo con un sistema dinámico que afecte a unidades proponentes diferentes de la misma organización y ya cuando todo esto lo tenga bien manido, pues a lo mejor me atrevo a meter en uno de ellos la subasta electrónica. Pues muy bien, pues si no hay ninguna pregunta, Jaime, pues nada, agradecerte la ponencia y nos seguimos viendo en el océano de las contrataciones. Así es, y de nuevo gracias por la invitación y un placer estar en esta casa. Un cordial saludo. Bueno, doncs comencem la segona ponència que va dedicada a les centrals de compres i els acords marcs de contractació. Quan vam planificar aquesta activitat formativa, vam pensar en alguna institució que fos capdavantera en fer aquests dos tipus de contractes o aquestes modalitats i vam pensar en la Ciutat Autònoma de Municipis perquè doncs, té una gran experiència tot com a central de compres i amb acords marcs de contractació amb la qual la majoria d'ajuntaments de Catalunya ens acollim a una o una altra. I per això doncs, està aquí la senyora Jordina Moltó Bastardes, que és la cap de l'àrea d'estudis i contractació de l'ACM. Ella és llicenciada en dret, també té formació en postgrau de contractació pública i a part de treballar a l'Associació de Municipis, també ha treballat en el sector privat com a advocada i també a la Diputació de Barcelona. I doncs ens vindrà a parlar de com ho fan a l'ACM, doncs, i així tots n'aprendrem. Quan vulguis, doncs, Jordina. Molt bé, doncs moltes gràcies i en primer lloc un agraïment tant a l'Escola d'Administració Pública com al coordinador d'aquest seminari, Isidre. Doncs gràcies per comptar amb nosaltres, amb l'Associació Catalana de Municipis, doncs, per poder formar part d'aquest seminari que sé que anualment doncs, es va replicant i que és molt interessant i necessari perquè des de l'ACM doncs, també intentem no, fer una part de formació que és totalment necessària perquè els tècnics de contractació i personal que es dedica en aquest àmbit doncs, es puguin anar especialitzant i es puguin anar actualitzant perquè constantment tenim canvis. Com bé ha dit doncs, el senyor Martí, a nosaltres en aquesta segona part de la jornada correspon doncs, parlar de les centrals de compres i els acords marc i per fer la presentació sí que utilitzaré una presentació que en tot cas després si es considera doncs, es pot fer arribar als assistents i que prèviament doncs, a entrar no, amb aquestes dues figures de la central de compres i els acords marc, sí que m'agradaria doncs, exposar no, el per què sorgeixen aquests mecanismes de racionalització de la contractació pública. En tots els períodes de crisi, les administracions sempre han intensificat la cerca de fórmules per aconseguir doncs, que els recursos existents doncs, siguin utilitzats de manera més eficient, amb els mínims recursos disponibles, doncs, aconseguir el millor resultat i és en aquest context doncs, on apareixen la racionalització de la contractació i esdevé doncs, una prioritat per part de les administracions públiques. Els sistemes dinàmics d'adquisició que s'han explicat doncs, per part del doctor Jaime Pintos a la primera part també formen part d'aquests mecanismes de racionalització.
I abans d'entrar doncs, pròpiament, com deia, a cada un d'aquests instruments, és això, per què sorgeixen? Doncs per una necessitat de major eficiència i quan? Doncs bé, els antecedents que hi ha pel que fa tant els acords marc com les centrals de contractació, convé partir doncs, de la seva consideració en l'àmbit del nivell comunitari, ja que és aquí on sempre s'han fet les noves propostes de millora en la contractació pública que van fixar doncs, més transparència en les licitacions i adjudicacions, la lluita contra la corrupció, la introducció de valors ambientals i socials i la necessària professionalització dels poders adjudicadors en aquest àmbit. I això, doncs, bueno, la pràctica que ha suposat o que ha provocat també en la majoria de casos doncs, un cert abús no, de la burocràcia comportant procediments més costosos i més lents. No? I és en base a aquesta lentitud que també doncs, la directiva del 2004-18 de la Comissió Europea doncs, planteja per primera vegada la regulació de mecanismes de racionalització de la contractació. I això en l'àmbit a nivell estatal, intern, abans del 2004 sí que hi ha que la llei de contractes de l'Estat del 65 i també del 95 ja apuntava algun instrument, cap a aquest sentit, no? On va regular la contractació centralitzada de determinats béns i serveis preveient la tramitació comuna de procediments negociats. Però pròpiament no és fins a la llei de contractes del 2007, quan seguim doncs, les previsions de la directiva del 2004, que s'introdueixen pròviament la regulació d'aquests mecanismes de racionalització i posteriorment això també es reprodueix en el text refós de la llei de contractes. Actualment, òbviament ja tots els presents doncs, sabem que per una banda les directives europees, la 2014-23, la 24 i la 25 doncs, van suposar un pas més no? En el sentit que va posar dins de l'àmbit de la contractació la idea de la compra pública estratègica i, per tant, que els recursos aquells que es mobilitzin per part de les administracions públiques es destinin per aconseguir els objectius estratègics del 2020 en el seu moment i ara el 2030. I per tant, junt als principis generals d'igualtat, no discriminació, transparència, proporcionalitat i competència que regien la contractació i afegeix també el principi d'eficiència, aconseguir els objectius amb un mínim cost i també fent menció a conceptes com qualitat, innovació i contractació electrònica, que no deixa de ser la incorporació de la contractació electrònica, també una mesura d'eficiència per a totes les administracions. I com a últim terme, però no menys important, doncs els principis de sostenibilitat i tant des d'un punt de vista ambiental i econòmic com, per tant, el que coneixem avui com en diem la compra pública estratègica. Aquí, com veieu, en la primera part s'ha parlat de sistemes dinàmics d'adquisició i ara en aquesta segona doncs, dels acords marc i de les centrals de compres, però sí que la directiva apunta altres tècniques i instruments per a la contractació electrònica i agregada, que alguns d'ells doncs, no han estat incorporats o bé regulats dins de la legislació estatal, com per exemple podrien ser els catàlegs electrònics o amb alguns altres que segurament es necessitaria doncs, entrar-hi més a fons, com pot ser la contractació pública esporàdica o la contractació pública per part de poders adjudicadors de diferents estats membres, que són possibilitats que estableix la directiva i que la llei de contractes del sector públic del 2017 apunta en algun punt del text, però que no hi acaba entrant
de forma, diguéssim, amb una certa insistència. I feta, diguéssim, de manera ràpida aquesta prèvia, no? del per què sorgeixen aquests mecanismes de racionalització de la contractació, quan sorgeixen, entraríem doncs, en el com, no? Quins són aquests, o almenys dos d'ells. En primer lloc, pel que fa als acords marc. L'acord marc es defineix tant en la directiva, en l'article 33, com en la llei de contractes del sector públic, l'article 219, com un acord entre un o diversos poders adjudicadors i un o diversos operadors econòmics, l'objecte dels quals consisteix a això, establir unes condicions que regeixin els contractes que es vagin adjudicant durant un determinat període de temps, en particular a unes les condicions que s'han d'establir relatives al preu i també relatives a les quantitats previstes. Aquí en aquesta diapositiva sí que és els diferents caràcters que destaca i que estan sintetitzats en l'informe 36-2010 a més per la Junta Consultiva de Contractació de Administrativa de l'Estat, perdoneu, en què és molt esquemàtic, però va bé doncs, per focalitzar els diferents punts que després doncs, desenvoluparem i entrarem una mica més a fons. Què és un acord marc? Doncs és un sistema de racionalització tècnica de la contractació pública. Per tant, no es tracta ni d'un contracte especial, ni d'un procediment de contractació, ni tampoc d'adjudicació. I això a vegades doncs, genera certs dubtes, no? I certs buits legals en la llei, perquè al no ser un procediment hem d'anar als procediments generals que preveu la llei i després en algunes qüestions doncs, no acaba d'estar resoltes alguns temes. No? I també doncs, a l'exposició intentaré explicar des de la nostra experiència com a central de contractació doncs, ho hem anat resolent. És un sistema mecanisme que la seva utilització per part dels òrgans de contractació no és obligatòria, sinó que depèn de la voluntat d'aquests. Eh? Perquè clarament diu un o diversos òrgans de contractació del sector públic podran celebrar. Per tant, no és com els procediments que sí que en determinats, quan superen una quantia i unes característiques concretes, hem d'anar a un procediment concret. S'utilitza en els casos en els quals es vagi contractar un nombre indeterminat de prestacions. Per tant, quan una administració, doncs, i com que hi ha l'obligació, no, de planificar tot allò que s'ha de contractar, però dins d'aquesta planificació se sap que es necessitaran quatre vehicles o potser sis en un any perquè doncs els que es disposen doncs estan a punt de, diguéssim, d'acabar la seva vida útil, doncs això et permet a l'acord marc aquest doncs, és això, preveure una previsió de contractació, però que finalment serà en el transcurs de la vigència de l'acord marc on s'acabaran determinant aquestes necessitats i l'òrgan de contractació doncs, acabarà adjudicant en cada moment en funció de les seves necessitats. És un instrument que es troba subjecte a requisits temporals especials, ja que la seva durada màxima doncs, està limitada, 4 anys, excepte casos excepcionals degudament justificats en l'expedient. I això ve a col·lació de perquè aquesta limitació ve perquè hi ha una cautela, diguéssim, especial amb aquest mecanisme, no? Que és que la seva celebració doncs, no ha d'obstaculitzar, restringint i falsejar la competència. Podria ser, doncs, al final d'aquesta
i parlarem dels avantatges i inconvenients dels acords marc, i un d'aquests doncs, seria que es podria arribar doncs, a restringir la competència, i per això doncs, la llei ja determina un termini màxim de vigència. I respecte al contingut dels acords marc, doncs, com veurem, han d'incloure els termes essencials dels contractes basats que s'aniran celebrant durant la vigència d'aquest acord marc, i també la seva aplicació doncs, requereix que es faci com en qualsevol contracte, s'ha de determinar un valor màxim estimat, però com veurem és a títol orientatiu i no és vinculant, almenys pel que fa a mínims, però sí a màxims. Els acords marc. Si anem a l'article 221 de la Llei de Contractes del Sector Públic, preveu dos grans classes d'acords marc. Aquells acords marc conclosos amb un únic empresari, i per tant aquí s'hi refereix a l'article 221.3 de la Llei de Contractes del Sector Públic, on indica que quan es celebri un acord marc amb un únic empresari, els contractes basats en aquest acord marc s'adjudicaran d'acord amb el que s'hagi establert en l'acord marc. Per tant, en aquest moment, en aquests acords marc, la concreció i les especificacions de les prescripcions tècniques han de ser doncs, molt més acotades i determinades, perquè fixa que no es podran introduir modificacions substancials a l'objecte durant el transcurs d'aquest acord marc. Ara bé, afegeix una última frase, no? Aquest article 221.3, en què diu que els poders adjudicadors doncs, podran consultar per escrit a l'operador econòmic que sigui part en l'acord marc i, per tant, adjudicatari, demanant-li que completi la seva oferta en la mesura que sigui necessària. Per tant, el propi legislador doncs, deixa la porta oberta en què sí, hi ha d'haver l'objecte doncs, molt determinat, però, com abans em referia, no? Un acord marc, per exemple, com el que tenim nosaltres de mobilitat sostenible, en què hi ha més d'un centenar de lots, cada un doncs, amb una tipologia de vehicle, sigui híbrid elèctric, de gasoil, gasolina, amb unes determinades prestacions, unes altres, la possibilitat de completar, i són lots d'adjudicatari únic, la possibilitat doncs, de demanar a l'empresa adjudicatària el completar l'oferta amb qüestions més accessòries de si és de carrosseria o de motor. I el que nosaltres aquí hem fixat doncs, és un topall màxim per fer que aquesta completar l'oferta no pugui superar un 20% de l'import del contracte basat. Entenem que amb la fixació d'aquest topall doncs, hi ha garanteixes que la modificació no podrà arribar a ser substancial. I llavors, un altre gran grup d'acord marc és els conclosos amb diverses empreses. I dins d'aquests podem distingir tres subtipus diferents. Quan tenim acords amb diverses empreses i que, per tant, aquí en diem més acord marc de selecció de manera informal, tot i que, en el fons, els altres també són, no deixa de ser, acords marc d'homologació d'empreses. Un primer subgrup, acord marc amb tots els termes fixats sense una nova licitació, no? I, per tant, en aquests acords marc, en els plecs ha de quedar ben les condicions d'execució i adjudicació aplicables a les obres, subministraments o serveis que es licitin ben definides i, per tant, no és necessària una nova licitació, sinó que es pot adjudicar
directament en base a uns criteris objectius que s'han fixat en els plecs. En aquest sentit, nosaltres incorporem una sèrie de criteris, objectius que llavors les entitats locals destinatàries dels acords marc poden determinar l'empresa que finalment doncs, és adjudicatària del basat en base a la millor relació qualitat-preu o el que hagi obtingut millor preu en la licitació de l'acord marc o bé que aquell que hagi obtingut millor valoració pel que fa al judici de valor. Si hi ha diferents criteris també de judici de valor, a vegades doncs, també es distingeixen aquells doncs, de major qualitat ambiental o bé altres que s'hagin pogut incorporar. Com també un dels criteris que també estan fixats és que l'entitat local pugui, doncs, si ja té clara la planificació i la contractació doncs, en base en aquell acord marc, fer una planificació i que vagi doncs, en funció de les necessitats, vagi contractant de manera alternativa a cada una de les empreses seleccionades. En un segon lloc hi hauria aquest altre subtipus d'acord marc amb diverses empreses, que és amb tots els termes fixats però amb una nova licitació. En aquest cas, doncs, aquí doncs, s'estableixen les condicions aplicables a la realització de les obres i serveis i amb la previsió d'aquesta nova licitació entre els operadors econòmics i s'ha de predeterminar també amb quins criteris doncs, es valorarà l'oferta entre tots els adjudicataris d'aquell port. Dir-vos que tant les dues tipologies sense nova licitació com amb nova licitació, aquestes es poden utilitzar dins d'un mateix acord marc, alguns per a alguns lots i els altres amb un altre. Per tant, la combinació, és a dir, no tot l'acord marc que es tramita ha de tenir la mateixa, ha de ser de la mateixa classe. Eh? Fins i tot nosaltres en alguns casos en un mateix acord marc hem fet alguns lots amb adjudicatari únic i altres lots de selecció amb diverses empreses amb nova licitació o amb adjudicació directa. I llavors, un últim subtipus dins d'aquests acord marc conclòs amb diverses empreses és el que no estan tots els termes fixats quan es licita l'acord marc. I és aquí doncs, on s'haurà de posteriorment fer sí o sí una nova licitació entre tots els seleccionats. Aquí la dificultat sorgeix amb la concreció de quins han de ser els termes que han de quedar sí o sí fixats en l'acord marc i quins poden ser objecte de precisió en la segona. I en aquest sentit, doncs, ens n'anem a l'informe de número 43/2002 de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, en què indica que què cal entendre per terme cada inexcusable. No? I ell, aquest informe, el que entén és que hauran d'estar suficientment determinats en l'acord marc aquells elements estructurals del contracte. I, per tant, per una banda, ha de quedar doncs, determinat el contractista. També els elements bàsics que defineixen el subministrament, la prestació del servei o obra. Els elements bàsics, perquè, com hem dit abans, doncs, si no hi ha tots els termes fixats, doncs, en una segona licitació es poden acabar de determinar, com per exemple, un exemple que podem posar, que ara actualment estem doncs, licitant l'acord marc
de servei de redacció de documents de planificació territorial i planejament urbanístic, en què es fa molt difícil doncs, poder concretar i homologar, no? Prèviament, no? Les necessitats últimes que tindrà l'Ajuntament, perquè, òbviament, un acord marc doncs, podrà acudir un Ajuntament de 100 habitants fins a un que en té 200.000 i, per tant, les necessitats per fer un POU o un pla parcial seran diferents. Però sí que els elements bàsics de la prestació, òbviament, estan determinats en els plecs, però serà en un moment posterior, quan es faci la licitació del basat, en què s'acabaran d'acotar i fixar. I l'altre element estructural és el preu o el termini d'execució del contracte. Si bé respecte al preu, també hem de dir que hi ha una nota informativa de la Comissió Europea del 2005 que va aclarir que el preu no és d'obligada i inexcusable precisió, si bé nosaltres entenem que sí que s'ha de almenys acotar ni que sigui un preu hora, per exemple, en aquest cas amb el que estava exposant de serveis de redacció de documents, el preu hora del servei d'aquesta redacció i en tot cas serà en un moment posterior el que s'acabarà de determinar el preu final d'aquesta prestació. I una advertència que també doncs, m'agradaria doncs, precisar és que quan parlem no, de tots els termes fixats, el que no s'ha de confondre és l'expressió termes del contracte amb els criteris d'adjudicació. Perquè sí que quan s'ha de fer una nova licitació aquests sí que han d'estar determinats en els plecs, ja que s'ha d'adjudicar el licitador que hagi presentat la millor oferta segons els criteris detallats en l'acord marc. En aquesta diapositiva us hem reproduït el procediment que estableix la llei de contractes, el 221.6, sobre el procediment que s'ha de seguir pel que fa a l'adjudicació dels contractes basats en nova licitació. Si bé en els plecs s'acaba de detallar aquest procediment, però que en tot cas ha de complir aquests diferents punts. Per cada contracte que s'hagi d'adjudicar, s'ha de convidar a totes les empreses part de l'acord marc, entenent no de tot l'acord marc, sinó si s'ha lotitzat doncs, a les empreses d'aquella unitat de licitació concreta. Però fa una excepció, que quan els contractes a adjudicar, els contractes basats, no estiguin subjectes a regulació harmonitzada, l'òrgan de contractació, si així ho justifica l'expedient, pot convidar només a tres empreses en comptes de totes les seleccionades en aquell lot. Òbviament, com és una nova licitació, i tot i ser una licitació més àgil, no? Perquè ja s'ha fet una preselecció, s'ha de concedir un termini suficient per presentar les ofertes relatives a cada contracte basat, i això anirà doncs, en funció de l'acord marc que nosaltres normalment fixem un mínim i un màxim de termini i ho deixem obert perquè les entitats locals, doncs, en base a la vostra autonomia i a les necessitats concretes de cada una de vosaltres, doncs, pugueu acabar de determinar aquest termini. Les ofertes es presentaran per escrit i el seu contingut serà confidencial. Per tant, sí que i aquí la recomanació és que es faci també tot electrònicament i com si no és necessari ni exigible totes les garanties d'un procediment obert, perquè ja s'ha fet la selecció d'empreses i, per tant, només és fer el contracte basat, però sí que quedi constància de que la confidencialitat de les ofertes i, per tant, això passa doncs, per utilitzar mecanismes de presentació telemàtica o aquells
que considereu. L'òrgan de contractació, bueno, fa la previsió de que podrà celebrar la licitació a través de la subhasta electrònica. Aquí sí que nosaltres ho deixem obert perquè en molts casos el criteri d'adjudicació dels basats és el criteri preu i si via subhasta electrònica o sobre tancat, doncs és possible. I el contracte s'adjudicarà al licitador que hagi presentat la millor oferta, que com deia abans, valorat segons els criteris fixats en l'acord marc. Una qüestió que ja, bueno, que a l'inici n'havia fet referència, tot i que bastant de passada, és pel que fa al procediment de celebració pròpiament de l'acord marc. Com hem dit, l'acord marc no és, no és un contracte especial, un tipus de contracte ni un procediment de licitació i d'adjudicació, sinó que és un mecanisme de racionalització. I, per tant, per tramitar-lo, el que fa l'article 221 de la Llei de Contractes es remet a les normes generals de procediment que estableix la llei. Però sí que aquesta remissió no l'hem d'entendre feta de forma incondicional. I amb això, què vull dir? No? Que convé precisar que, tenint en compte, no?, en clau de competència, el procediment de contractació que menys restriccions, doncs, té a la competència és el procediment obert, per ser, doncs, el més respectuós, amb el principi d'igualtat entre licitadors i en el que es pot presentar a qualsevol empresa. Per tant, sí que la llei fa una remissió general als procediments prevists, a l'obert, al restringit, al negociat, però òbviament fent una lectura global, no?, de tota la llei, el més adequat i per garantir, doncs, aquest principi d'igualtat i de màxima concurrència és que es faci a través d'un procediment obert. Aquí sí que m'agradaria puntualitzar que això també en el seu moment a nosaltres ens va generar una interpretació inicial que ara, doncs, hem modificat, pel que fa quan és un acord marc conclòs amb diverses empreses. Inicialment havíem fet la interpretació restrictiva de que, com que amb els acords marc, amb tots els termes fixats, però amb necessitat de nova licitació, estableix que s'ha de convidar a totes les empreses, o en el cas que no siguin de regulació harmonitzada, com a mínim a 3, havíem interpretat que un acord marc amb diversos adjudicataris, si no se'n presentaven i resultaven adjudicataris un mínim de 3, aquell acord marc, doncs, quedava, s'havia d'entendre que quedava desert, no? Però rebuscant i mirant, doncs, jurisprudència, doctrina, no?, i anant als principis generals que mana la llei de contractes del sector públic, doncs, i també mirant, no?, el redactat que es va fer pròpiament de l'avantprojecte i de l'esborrany de la llei de contractes, diguéssim que es van oblidar com aquella coletilla que en molts, que per exemple en el negociat hi és, no?, sempre que existeixi un nombre suficient d'interessats que s'ajustin als criteris de selecció. I per tant, al final, doncs, ara sí que apliquem el fet de dir un acord marc de selecció amb diversos adjudicataris, diguéssim, la recomanació, no?, i l'imprescindible hauria de ser que n'hi haguessin 3, però si realment al final, doncs, se'n presenten 2, doncs, aquest acord marc
pot tirar endavant, ja que el principi és que sempre que hi hagi una oferta, doncs no convé doncs declarar-ho desert. I un altre aspecte que sí que la llei de contractes del 2017 va incorporar com a novetat, perquè en el text refús anterior no hi era, és la modificació dels acords marc i dels contractes basats. En aquest punt fa una remissió a les regles generals de modificació dels contractes. Com veieu, sempre es fa una remissió general a la regulació dels contractes, però llavors afegeix que no es podran introduir per contracte basat modificacions substancials respecte a l'establert en l'acord marc. I estableix també aquest límit, no? que si anem a la regulació general de les modificacions previstes en els plecs, així ja ho determina i ho limita, que és que els preus unitaris resultants de la modificació de l'acord marc no podran superar un 20% dels preus anteriors a la modificació. I com a novetat o supòsits concrets diferents a les previsions generals de modificació de contractes, en podem destacar dos, i que en aquest sentit a nosaltres durant aquesta última època de la pandèmia i derivada crisi econòmica, de material i de crisi en l'àmbit de la logística, ha permès doncs poder mantenir acords marc, no? que si no d'una altra manera ens hauria dificultat la seva vigència. I és concretament que preveu la possibilitat de substitució dels béns adjudicats per d'altres que incorporin avenços o innovacions tecnològiques que millorin les prestacions o característiques dels adjudicats, preveient un límit del 10% o un altre que es prevegi en els plecs. En aquest sentit, nosaltres el que preveiem normalment és el 20%, agafant el 20% anterior, que és això, la modificació aquesta ha de venir sustentada doncs, per incorporar el bé, sobretot en l'àmbit tecnològic, equips informàtics, mobilitat també és molt recurrent, doncs aquests avenços i innovacions tecnològiques. I preveu un altre supòsit en què es podrà incloure nous béns dels tipus adjudicats o similars al mateix quan concorrin motius d'interès públic o de nova tecnologia o configuració respecte dels adjudicats, sempre i quan, clar, la comercialització d'aquests no estigués en el mercat en el moment en què es va licitar el bé concret. Entenc que és una previsió que fa la llei, en tant que els acords marc doncs, poden homologar una sèrie de béns que durant el transcurs d'aquests 4 anys doncs, es poden veure superats, no? per els avenços. I en aquest sentit és llàstima doncs, que aquestes modificacions doncs, també no es preveiguessin amb la resta de pel que fa als contractes públics generals i no respecte només en aquest mecanisme de racionalització. Anar ràpid, la durada dels acords marc, com ja he dit a l'inici, no està limitada a 4 anys, excepte en casos excepcionals degudament justificats. I el que sí que la llei del 2017 va deixar molt clar, perquè en l'anterior text refós no hi havia interpretacions vàries, és que la durada dels basats en un acord marc és independent a la durada del propi acord marc. I, per tant, aquest sempre s'ha d'adjudicar dins de la vigència de l'acord marc, i per agafar la data del punt de partida en què, per entendre si està vigent o no l'acord marc quan s'adjudica, doncs
hem d'anar a dir si el contracte basat necessita fer una nova licitació, la data rellevant és el dia d'invitació a les empreses a participar en el procés de licitació, i en canvi si és un acord marc amb diverses empreses però en què no és necessària una nova licitació, la data que s'agafa com a referència de si està vigent o no l'acord marc és el dia d'adjudicació del contracte basat. I aquí dos últims apunts que potser que són diferencials, no? Els trets característics propis dels acords marc, a diferència dels contractes públics que les administracions doncs, locals estem més acostumats doncs, a tramitar. És titulat la problemàtica que planteja el càlcul del valor estimat, però sí que la diferència, no?, amb els contractes públics i la llei així ens ho determina, és que la tramitació d'un acord marc no és necessari que s'aprovi un pressupost base de licitació, però òbviament sí que en el sentit de que, òbviament, com que és una previsió, una orientació, una estimació del que es podrà arribar a necessitar en un futur, no saps concretament quin és el pressupost base, perquè no tens concretades els subministraments o serveis que l'adjudicatari i adjudicataris hauran de prestar, però sí que has de fixar un valor estimat i aquest es fa en base al conjunt de contractes basats previst durant el període de vigència. Aquí hi ha la problemàtica ve per dir hem de tenir en compte només o preveure el conjunt de contractes basats de les entitats locals que estan adherides, per exemple, en un acord marc, o també hem d'incloure aquelles futures incorporacions que hi puguin haver. Nosaltres sí que el que fem és que incorporem les futures incorporacions o adhesions d'altres ens en la modificació modificació de l'acord marc i, per tant, sí que estaria integrat dins del valor estimat màxim de l'acord marc. Si bé, ja et dic, aquesta qüestió no és unànime i alguns consideren doncs, que no s'hauria d'incorporar. I ja per últim, per acabar la part dels acords marc, és si existeix una obligació per part dels adjudicataris de l'acord marc de participar en les licitacions dels contractes basats quan se'ls convidi o bé quan se'ls adjudiqui directament el servei o obra. Amb el TEC refós és cert que no quedava massa clar com aquesta obligatorietat dels adjudicataris de presentar oferta, però sí que la llei de contractes del 2017, almenys pel que fa a acords marc amb nova licitació dels contractes basats, sí que determina que les empreses convidades a la licitació estan obligades a presentar oferta vàlida i la jurisprudència i doctrina això ho ha traslladat també en el fet de que si és amb un acord marc d'adjudicatari únic i una entitat local doncs, fa un contracte basat, l'empresa està obligada, òbviament, a prestar el servei i el subministrament o obra que se li hagi adjudicat perquè així doncs, es va presentar a la licitació de l'acord marc amb aquestes condicions de que per necessitats futures hauria de donar resposta a les contractacions realitzades. I com deia en el principi, apuntava, doncs, bé, clar, els acords marc aporten molts avantatges, no? Per una banda, simplificació del procediment de contractació, també reducció de costos associats a la tramitació de procediments, reducció de despeses en el sentit de que
tot i que no és una contractació feta al moment, però és una agregació de compra futura, doncs es pot aprofitar les economies d'escala i permet una contractació més àgil i eficient a l'hora de fer els basats. Recordem que, clar, nosaltres ho tenim com molt associat l'acord marc amb una central de contractació, però un acord marc ho pot fer una entitat local o diverses entitats locals que així ho considerin, no? I, per tant, la immediatesa que permet, no? És beneficiós en aquest sentit, perquè el gran gruix de la licitació doncs ja s'ha fet, tota la part de valoració d'aquelles empreses si compleixen uns requisits de les seves ofertes tècniques i econòmiques, i només amb la mini licitació express que s'ha de fer dels basats, en cas de que així s'hagi previst, que també pot ser sense nova licitació, doncs agilitza molt la contractació. I els inconvenients, no? que hi havia apuntat, doncs, què poden comportar? Doncs determinades restriccions a la competència si se'n fa un ús doncs, no educat, no adequat o abusiu, perquè pot comportar un cert tancament del mercat o un risc de col·lusió, no? Que el risc de col·lusió doncs, realment és una actuació que vulnera doncs, la competència i que es pot donar tant en els acords marc com en licitacions de contractes d'obres, serveis o subministraments, diguéssim, comuns. No? Per evitar doncs, aquesta col·lusió, aquí us hem detallat doncs, unes recomanacions que l'Agència Catalana de la Competència ja va fer l'any 2014 i que nosaltres això sempre bueno, ho tenim incorporat ja de per se en la central de compres i en els acords marc que li citem. És això, definició clara i precisa dels termes i objecte de l'acord marc. Si bé això pot ser que hi hagi un moment que es pugui acabar de determinar, però que això quedi clar en els plecs. Durada curta dels acords marc, el període de vigència inicial que posem sempre és de 2 anys, amb 2 possibles pròrrogues. Ús del procediment d'adjudicació obert en l'acord marc, el que comentava abans. Valoració de l'ús de la subhasta electrònica en la contractació basada. Aquí no ho posem com a obligació a la subhasta, però sí que la gran majoria d'acords marc preveiem el criteri preu com a criteri en segona volta. Valoració de l'ús de fraccionament en lots dels productes. La totalitat d'acords marc l'utilitzem, sigui per producte o servei, o sigui també i cada vegada més lots territorials, en tant que això doncs, permet una major concurrència i sobretot permetre l'accés més de petites i mitjanes empreses. I com a últim, valoració de la participació en els acords marc de les unions temporals d'empresa, que bé, òbviament doncs, es poden presentar en tots els casos. Vaig just, oi, Isidre? Ja hauria de parlar. Tindries que anar acabant, però bueno, suposo que el Jordi 5 minuts te'ls dona, més no ho sé. Doncs vaig molt ràpid, perquè m'he allargat una mica en la part dels acords marc i molt ràpid i breu, pel que fa a les centrals de contractació, que és un altre mecanisme que preveu la llei com de racionalització i que també, com els acords marc, apareix la directiva el 2004 i es reforça en la del 2014 i això s'incorpora a nivell intern amb les diferents lleis estatals. La finalitat, garantir eficiència de la contractació i reduir costos. Les formes de funcionament, i aquí només un apunt, perquè nosaltres, com la central de contractació de l'ACM, utilitza una d'aquestes dues formes de funcionament que apunta les directives europees, que és la de poder actuem com a intermediaris a l'adjudicar contractes, gestionar sistemes dinàmics o celebrar acords marc. Per tant, nosaltres actuem com intermediaris celebrant acords marc per les entitats locals
que en són beneficiàries. Però també hi ha una altra modalitat i que aquesta doncs, utilitza més aviat la central de subministrament de la Generalitat, que és la que actua com a majorista, no? Perquè és qui compra i directament. És pròpiament el que se'n diu adquisició centralitzada. Aquí us hem deixat doncs, l'evolució pel que fa a l'àmbit subjectiu, perquè el text refós de la llei de contractes no deixava, bueno, apuntava que eren les comunitats autònomes i en l'àmbit de l'administració local únicament les diputacions qui podien crear centrals de contractació i amb la llei del 2017 doncs ja es deixa clar que en l'àmbit local poden constituir centrals de contractació tant les corporacions locals en la seva àmplia doncs, gamma i les associacions d'entitats locals i d'aquí l'habilitació legal perquè l'Associació Catalana de Municipis constituís en el seu moment doncs, la central de contractació. I pel que fa a la determinació del tipus de béns, serveis i subministraments, és això, els sistemes de contractació centralitzada únicament s'utilitza per contractes d'obres, serveis i subministraments, però no en contractes de gestió de servei públic o de concessió d'obra pública. I, a més, és imprescindible que els contractes que es vulguin centralitzar han de tenir unes característiques homogènies pel que fa al seu objecte i se celebrin de forma massiva o centralitzada. Aquí podria coincidir una mica també és això, amb la figura de l'acord marc, que és la que utilitzem, que també s'ha de buscar subministraments, serveis que puguin ser més o menys homogenis, tot i que després doncs, es puguin acabar de concretar en els basats. I pel que fa a l'adhesió a la central de contractacions, es poden adherir qualsevol entitat local i que així es determini en el reglament de cada central de contractació. I els mecanismes d'adhesió és a través d'un conveni de col·laboració o similar o instrument similar, com en el cas que nosaltres doncs, utilitzem, és un acord d'adhesió a la central. He volgut fer aquest apunt perquè sí que en un moment inicial algú deia doncs, que era necessària una encomana de gestió quan realment no és necessari perquè no s'està traslladant a la central de contractació doncs, cap funció o activitat de competències a un altre ens. Doncs, si et sembla, Isidre, ja ho deixaria aquí. M'hi havia afegit alguna de la nostra experiència, però una mica ja en el llarg de l'exposició doncs, ja n'he anat fent referència. Vale. Bueno, moltes gràcies, Jordina. A més, el que es veu clarament amb les teves explicacions, la incorporació i la millora que heu anat fent amb els procediments derivat de la vostra experiència. No? Interessant tot el tema que heu explicat de la modificació de contractes i d'altres aspectes que realment, si no treballes molt, potser no t'ho planteges. No? Si de cas, llavors ara passem al Jordi i després la gent que tingui preguntes, el debat el fem conjunt de tots dos, al final de quan acabi el Jordi. Llavors passaríem a la darrera ponència d'avui, que és la SDA de la Diputació de Girona, una realitat en el món local, que ens explicaran doncs, la proposta que tenen, que doncs, ja no és una cosa que està a la llei, sinó que ja ho tenen planificat i aplicat. I qui ens vindrà a parlar, el senyor Jordi Brunet i Badosa, que és doncs, llicenciat en dret, en història, és màster per l'ESADE de l'executiu Màster in Public Administration. Ell és el cap de servei de contractació de la Diputació de Girona i, a part, també ha tingut responsabilitats en l'àmbit de gestió de la Diputació de Girona i també té formació com a ponent en diferents ajuntaments, a l'ACM, a l'escola, en el propi seminari del local, que també ha participat en anteriors sessions, edicions a aquesta.
Doncs Jordi, quan tu vulguis, perquè ja t'hem retallat uns minutets, però bueno, fes el que d'allò perquè tenim mitja hora de marge al final. Doncs. Sí, cap problema, Isidre, cap problema. Doncs bé, endavant. Sí, doncs bé, moltes gràcies. Gràcies per deixar-nos, no?, explicar una mica l'experiència que us explicarem ara. És exactament el que ha comentat l'Isidre, de que ens vam comprometre a que a partir d'ara ja pràcticament no escoltareu ja cap més article. Jo crec que la teoria ja està més que explicada, no?, a través d'en Jaime. I, per tant, escolta, nosaltres, una mica l'objectiu d'aquesta última part ja és la part més pràctica, no? És la idea de dir, es pot fer? Sí, es pot fer. I, a més, sobretot, i és el que us ensenyarem amb més detall, la Mònica, que també s'incorporarà a la sessió amb nosaltres, us explicarem com es pot tramitar una SDA amb les eines que avui en dia estan a disposició de tots els ajuntaments de Catalunya a través de la plataforma. I aquesta, diguem, és el gran avantatge i el gran què. No? També hi ha hagut una... No? L'Isidre li ha comentat a en Jaime com és que el món local no utilitza les SDAs. Doncs una mica la idea del nostre plantejament és aquest, és dir, els podeu utilitzar, nosaltres l'estem utilitzant, no hi ha cap problema tècnic per utilitzar-lo i, escolta, aquí és posant-s'hi, vale? I, per tant, teniu un exemple amb nosaltres, teniu els nostres plecs que estan penjats a la plataforma i, per tant, aquest és una mica un objectiu d'animar-vos. Aquests 30 minuts que parlarem ara, d'acord? Doncs bé, compartiré la pantalla. Jo estic acostumat a treballar amb el Microsoft, però a veure si comparteixo... Algú em pot dir si està ben compartida la pantalla? Sí, es veu. Sí, es veu? Vale, ah, sí. Perfecte. Doncs som-hi. Doncs mireu, aquest és el... Quan estàvem preparant amb la Mònica la presentació, pam, va i surt de la Comissió Europea un... mireu, us l'he posat aquí, un manual d'uso dels sistemes dinàmics d'adquisició. I jo, ostres, tu a veure què diu. I ja veureu que, és el que ens anirem explicant, ells què fan? Pues analitzen les SDAs que es fan servir a la Unió Europea, vale? I ens fan una radiografia. I jo he pensat, bueno, doncs a veure la radiografia, si s'adapta o no a l'SDA de la Diputació. I ara us ho explicaré. Mireu, una mica la idea, fixeu-vos amb la gràfica, és que tots els, pràcticament més de la meitat dels països de la Unió Europea, aquests últims anys s'ha disparat l'ús de les SDAs. Vale? Per tant, diguem-ne que el plantejament d'aquest instrument de compra pública és un plantejament que s'està fent a tota Europa. Per tant, tota Europa està veient les potencialitats dels sistemes dinàmics i fixeu-vos que l'ús ha començat a augmentar bàsicament a partir del 2019. Vale? Per tant, escolta, estem en línia. Estem en línia de que ens estem plantejant eines que també s'estan plantejant la resta d'estats de la Unió Europea. Vale. Llavors, també dir-vos, segurament el Jaime ja us deu haver comentat, no?, que la llei de pressupostos, no?, d'acompanyament per aquest any, el que va fer va ser introduir un paràgraf, no?, a l'article 226. Us juro que aquest és l'únic article que us citarem en aquesta explicació. Veieu, però aquest article va ser important per nosaltres perquè el que t'acaba dient és, no, va ser, o sigui, és la idea de dir, escolta, aquesta idea d'adaptabilitat, no? de que tu en un sistema dinàmic pots acabar de concretar amb millor precisió els termes de cada una de les ofertes, no? de cada una de les contractacions específiques. Aquest detall és clau perquè nosaltres el que hem vist és que la SDA ens funciona molt bé en aquells productes que, bueno, nosaltres l'hem fet, perdoneu, de llicències informàtiques. Clar, la llicència informàtica és un producte, sí, estàndard, no? De poques quantitats, que és el que parlarem a partir d'ara, però tu, tots tenen una peculiaritat, que si aquest són 2 anys, que si aquest em fa no sé què, que si aquest em permet un altre detall, o sigui, són petits detalls, no? Que, clar, és el mercat de les llicències que dominen els majoristes americans, no? Que no acabaven mai de paquetitzar-los. Vale? Llavors, l'SDA és perfecta.
És perfecte, perquè el que ens permet és, no?, marcar la categoria de llicències informàtiques, que ja ho veureu, no? Nosaltres són de drets d'ús, que són les que s'utilitzen més ara, no? Paguem l'ús de llicències per uns quants anys. Fixeu-vos que són pocs anys en general la llicència i de molta volatilitat econòmica. I, per tant, tot això són eines que l'SDA respon perfectament. Mireu, aquí no... Bueno, simplement eren les diferències entre un acord marc i una SDA, que està tot explicat, també s'explica. El que passa que aquí, en l'acord marc, aquest llibre, clar, no ho explica tan bé com la Jordina, evidentment, perquè ella ja ha fet un detall, però, bueno, fixeu-vos en aquesta idea de sí i no, i nosaltres ens vam centrant aquí. Un altre element que també ens vam centrar i que realment la vam endevinar és en aquí, és en la incorporació contínua d'operadors econòmics. Fixeu-vos que l'acord marc és no, no, que és el que ens ha explicat la Jordina, no, que queda tancat, canvia l'SDA sí. La nostra experiència, i ara ho veureu amb el nombre d'empreses que les hem qualificades, és que sí que en la primera tongada dels 30 dies se'ns van presentar la meitat, aproximadament, però compteu que l'altra meitat se n'ha anat incorporant tranquil·lament, doncs, bueno, doncs en els mesos següents. Per tant, aquesta funció, no, d'aquesta eina nova i de que les empreses la van coneixent i van entrant-hi, és molt important, i així ho hem vist, no, de que es pugui haver una incorporació contínua als SDAs. Molt bé. Aquí tampoc... Aquest és una mica... Tot això són infografies que estan en el manual. Mireu, aquesta és una mica la infografia clàssica que t'explica el manual, que segurament ja us l'Anna ja està explicada. L'anunci, els 30 dies, la qualificació dels proveïdors, es notifica i llavors ja entraríem en el món de les minilicitacions, no? Que és quan es fa la invitació, les avaluacions, l'adjudicació del contracte i l'anunci. En aquí, simplement dir-vos que us recomano la lectura d'aquest manual d'ús, perquè... Bueno, perquè et va, hi ha un apartat, el típic apartat de preguntes i respostes, ostres tu, que he trobat molt interessant. No he seguit exactament des de l'inici la intervenció del Jaime, però bueno, simplement jo us apunto aquí, veieu amb estrelletes, pues, mira, algunes preguntes i respostes que he trobat interessants i que hem contrastat amb el nostre i mira, nosaltres ho estem fent més bé del que em pensava. Mira, per exemple, es pot qualificar per la mesa... durant els 30 dies, o sigui, durant aquests primers 30 dies, el que ens diu el manual d'ús de la Comissió Europea és que sí. O sigui, si durant aquests 30 dies, que són molts, doncs ja s'estan presentant empreses, doncs mira, això és una curiositat que nosaltres no vam tenir en compte, per tant us ho dic que si ho voleu fer-ho, doncs tu, si el segon o el tercer dia ja s'us han presentat empreses, no cal esperar que finalitzin els 30 dies per començar a qualificar, sinó que ja, a les següents meses, ja podríeu anar qualificant. Bueno, és un detall que està bé, perquè per anar agilitzant. Una altra pregunta és, si una empresa no supera la qualificació, pot tornar-ho a intentar més endavant en la mateixa SDA? Doncs sí, clarament, el manual d'ús de la Comissió Europea ens diu que sí. Vale? Sobretot el tema de... Un cop he qualificat per mesa, no?, he de notificar aquesta qualificació a la resta d'empreses qualificades de la mateixa categoria? O, en el mateix sentit, s'ha de fer pública la llista d'empreses qualificades per cada categoria? Fixeu-vos en aquí, no sé si ho ha comentat el Jaime, però en aquí la Comissió Europea el que ens diu és que no hi ha cap obligació. Una altra cosa, matisa que dos o tres països sí, però en el nostre cas no. Per tant, una altra cosa és... efectes de transparència o efectes del que vulgueu, bueno, doncs mira, sempre es pot anar a més, però diguem-ne que nosaltres, com a poder adjudicador, no estem obligats ni a notificar la resta d'empreses la que s'ha qualificat, ni a fer públic cap tipus de llista. Vale? I després, ja només en l'àmbit de les licitacions, bueno, només era per curiositat, eh? Allò, s'ha de notificar a cada adjudicació la resta d'empreses de la mateixa categoria? O sigui, aquí el que ens diu la Comissió Europea és que, com que la publicació de les adjudicacions s'ha de fer de forma trimestral i agregada, vale, doncs sí que és obligat
notificar a totes aquelles empreses que han participat en la licitació. Vale? Per tant, escolta, totes les empreses que participin en la mini licitació se'ls ha de notificar l'adjudicació i el que s'ha de fer és llavors una publicació agregada en la plataforma i llavors seria en el registre. Ja us explicarà la Mònica que nosaltres, bueno, no sé, nosaltres perquè tampoc tenim moltíssim volum i també amb una mica més d'afany de transparència, el que fem és nosaltres publiquem l'adjudicació i comuniquem individualment. Bueno, potser perquè tot just n'hem fet 10, unes 10 mini licitacions i, per tant, encara estem, diguem, no en processos molt massius. Però diguem-ne que en el cas que comencés a ser molt massiu, llavors sí que es podria fer les comunicacions, diguem-ne, les publicacions agregades. D'acord? Bueno, en aquest aspecte, ell parlava al Jaime, no sé, això si voleu podem comentar més endavant, a veure si algú més té alguna altra experiència. Ell parlava d'aquesta idea de les empreses fantasmes que queden, no? que queden en allà, no? Que es qualifiquen i que no t'acaben presentant cap mini licitació. A veure, nosaltres, la nostra experiència és, ostres, tu, prou difícil que és anar qualificant empreses. Quan a les invitacions, malauradament, és que sempre, en el nostre cas, sempre ens han passat els 10 dies. Llavors, jo no li veig pas cap inconvenient que una empresa no es presenti amb una mini licitació. No. I si llegeixes el manual d'ús, sembla és molt favorable a la PIME i a la idea de que la gent es presenti a les licitacions. Això de fer fora una empresa que l'has qualificat perquè amb 3 mini licitacions no se t'ha presentat, nosaltres ho vam valorar-ho i vam quedar que no. Tu, que escolta, que vés a saber, perquè dins de la categoria de llicències, en el nostre cas d'informàtiques, pot ser que una empresa es qualifiqui perquè té 2 productes seus estrella. I pot ser que les següents 3 licitacions ell no tingui aquest producte. Que no sé com dir-ho. Jo ho he trobat una mica excessiu. Jo us recomano que valoreu amb molta prudència si realment voleu incloure una clàusula de fer fora empreses perquè no es presenten a les mini licitacions. Jo simplement és aquesta idea. Bueno, finalment, es pot cobrar les empreses qualificades per mantenir la SIA activa? Evidentment és que no, com a la resta de procediments. Mireu, aquesta és una mica els principals índexs que ens dona el manual. Vale? El manual diu, ha fet una anàlisi de totes les SDAs de la Unió Europea i diu, mireu, diu, bàsicament el 50% són subministraments, el 45% serveis i només és un 5% en obres. Vale? Per tant, la nostra, que seria de subministraments de llicències, doncs, mira, l'hem encaixat en el 50%. Té tota la lògica, el Jaime ja us ha explicat. Jo crec que quan parlem de béns i serveis recurrents, les obres té difícil encaix. Però, bueno, en fi, hi ha un 5% que ho ha intentat. Mireu, respecte dels anys de vigència de la SDA, no? Que diu que és indefinit, però que tu l'has d'acotar en els anys, fixeu-vos que la majoria de SDAs de la Unió Europea també van en el mateix sentit, d'uns 3-4 anys, que és el nostre cas. Que nosaltres també l'hem plantejat a 4 anys. Jo crec que aquí, no sé, potser la dificultat, no?, en establir el BEC a molt més llarg termini, no?, aquesta idea del mandat nostre municipal de 4 anys, jo crec que 4 anys és, bueno, i a més, no sé, nosaltres vam tenir aquesta intuïció de fer-ho en 4 anys i mira, veig que també l'hem endevinat perquè és la majoria de la Unió Europea. I mireu, aquí són els principals CPBs en els quals s'utilitzen, no?, les categories que parlava el Jaime, que per cert aquí en el manual també parla de lots, diferencia lots de categoria, jo aquí ja no hi entro perquè jo crec que és un tema ja molt més jurisprudencial, però bueno, jurisprudencial molt més teòric. Vale, però bueno, aquí la idea seria, veieu, aquestes les incidents són els CPVs més utilitzats en els SDAs de la Unió Europea. En el nostre cas, nosaltres, veieu, també ens hem situat en els de paquets de software i de sistemes de la informació. Teníem 21 a tot Europa. Vale? Doncs mireu, una mica aquesta és
L'SDA nostra de la Diputació, veieu que és el de llicències informàtiques, l'hem dividit en tres categories. Les dues primeres són una mica, bueno, una mica, diguem-ne, singulars nostres, sobretot la primera, però potser la tercera és la més estàndard, que seria subministrament de llicències informàtiques en règim de dret d'ús. Aquesta és on equiparem, és on hi ha el màxim grup, no? També d'empreses qualificades, i és on bàsicament hem estat licitant. Vale? Per tant, fixeu-vos que tenim unes 35 empreses ja dins de l'SDA de la Diputació. D'aquestes 35, el que us deia, la meitat van entrar, potser una mica més de la meitat, van entrar a la primera tongada de les 30, dels 30 dies, però ben bé la següent meitat la vam haver d'anar qualificant de mica en mica. Vale? D'aquí jo veig claríssim la virtut d'un SDA. Vale? Després, mitjanes. Penseu que, clar, nosaltres abans, les llicències informàtiques, abans les fèiem, doncs, no sé, en simplificats, en poses, no? Jo, no sé, nosaltres teníem unes mitjanes d'uns 60 dies, 60, 70, 80 dies, doncs fixeu-vos, amb l'SDA les hem reduït a 30 dies de mitjana. 30 dies tinguent en compte que, en el nostre cas, la intervenció, bueno, va una mica saturada, i tarda forces dies fent l'informe de fiscalització, que jo crec que si sou una, no sé, un ajuntament potser més petit i que pot ser més àgil, jo crec que podeu reduir tranquil·lament els 30 dies a una vintena. Vale? Per tant, amb una vintena de dies hàbils és molt probable que des de que aproveu la minilicitació fins que hi ha, no, ja hi ha el retorn signat del decret d'adjudicació, tingueu ja realitzada la, no, la, el procés de compra. Fixeu-vos en aquí, que ja us acabarà de comentar la Mònica. El que és important que vam descobrir, no, és que en l'àmbit de la intervenció és que no s'exigeix una fiscalització limitada i prèvia en l'aprovació de la minilicitació. Vale? Això jo crec que és un element que en el nostre cas ens ha fet guanyar molt de temps, perquè diguem-ne que no ha d'anar intervenció en aquesta primera fase d'aprovació de la minilicitació, sinó que a intervenció hi va una única vegada ja amb l'adjudicació. Veieu? El que us dic. Per tant, es fiscalitza l'adjudicació amb un document comptable AD. Aquest ha sigut un element que no, us he de ser clar, no el teníem pensat i ens va sorprendre gratament. Ens va fer guanyar forces dies, en el nostre cas. I finalment dir-vos, doncs, això, que nosaltres tenim una mitjana d'uns 8.000, 10.000 euros de BEC de mitjana, i crec que hem realitzat ja, estem entre potser una dotzena de minilicitacions pràcticament des de principis d'any, potser des del febrer, eh? Per tant, diria pràcticament, no? Mònica, del febrer fins ara al juny devem haver fet una dotzena de minilicitacions amb aquests valors de referència. Vale? Aquesta seria una primera part, la primera part més, diguem-ne, teòrica o d'enquadrament. I ara us deixaré amb la Mònica, que realment us explicarà com utilitzem nosaltres l'SDA amb les eines que ens dona la plataforma. I això és molt important, perquè veureu que no hi ha cap, ara mateix no teniu cap limitació ni cap excusa per utilitzar una SDA. I aquesta és la idea. Teniu els nostres plecs, o podeu agafar els que vulgueu, eh? Teniu els nostres plecs a la web, i ara la Mònica us explicarà com utilitzar la plataforma. Per tant, res, simplement animar-vos a fer el pas. I ara jo deixaré de compartir. I ara comparteixo. Jo, a veure, en teoria, pantalla 1... Compartiu ara? Ho veieu? Sí, perfecte. Perfecte, doncs, com diu en Jordi, jo us explicaré la part més pràctica. El que faré serà explicar-vos, per una banda, l'expedient de creació de l'SDA, del sistema dinàmic, que nosaltres internament l'anomenem l'expedient mare, i després us explicaré una tramitació d'una contractació específica derivada de l'SDA. En un primer moment us explicaré l'expedient administratiu i els documents que l'integren, i després, com ha dit en Jordi, us explicaré com donem d'alta aquests expedients i els tramitem a través del perfil del contractant.
Començant per l'expedient de l'SDA, l'expedient mare, els documents són bàsicament els mateixos que un expedient de contractació normal. Tenim un decret d'inici que ara no es pot obrir. Vaja. A veure? Bueno, ja us passarem el model. Tenim un decret d'inici en el que bàsicament el que es fa és iniciar el procediment i que manar que s'integrin tots els documents que han de formar part d'aquest expedient. I després hi ha l'informe de secretaria, que tampoc el puc obrir, però jo us l'explico. És també com un informe jurídic d'una contractació normal. En aquest cas, s'explica el procediment, es fa referència a que és un sistema de dinàmic d'adquisició i s'explica una mica la normativa aplicable i s'estableix també quin és l'òrgan contractant. Després tenim el plec de clàusules administratives, que nosaltres el que hem fet és dividir-lo en dos parts. Per una banda, expliquem la creació de l'SDA i expliquem com s'homologaran les empreses, per una banda. Llavors expliquem els criteris de solvència que han de complir per cada categoria, expliquem les categories i com s'homologaran a través de la mesa, que jo us explicaré en el procediment. L'altra part del plec és la contractació específica i el que sí fem és establir els trets comuns que poden compartir tots els contractes específics. No entrem en detall perquè el detall es farà amb la licitació específica. El que sí podem dir és que respecte, per exemple, als criteris d'adjudicació, és que els criteris seran de valoració automàtica i que es determinaran en la licitació específica. I igualment ho fem amb les condicions especials d'execució, també n'hem establert una comuna per a tots els de contractació específica i la manera de calcular les ofertes anormalment baixes. El plec de prescripcions tècniques és també el mateix. Amb el plec de clàusules administratives també expliquem com es durà a terme la contractació específica. Què fem? Doncs nosaltres hem optat per una tramitació com un obert simplificat abreujat, atenent el valor estimat dels contractes, també el que no hi ha mesa, que els criteris són de valoració automàtica i em sembla que és una manera molt àgil de poder adjudicar. En el plec de prescripcions tècniques el que es fa també és entrar una mica en les categories i també els trets comuns que compartiran tots els contractes específics, perquè en el quadre de característiques, que és el mini plec, que li diem aquí, ja es diu tot el termini de lliurament, les característiques i la fórmula també. Dit això, tenim un decret d'aprovació de l'expedient, que us ho compartiria, però no puc, però ja us podem passar models, Podem fer un modelatge i els podeu tenir. Aquí s'aprova l'expedient, els plecs i es mana la publicació en el perfil del contractant i l'enviament a l'Oficina de Publicacions de la Unió Europea. Fet això, s'obre el termini de 30 dies per presentar les sol·licituds de participació i, com diu en Jordi, a mesura que ens van entrant, que nosaltres no ho vam fer i ho farem amb el proper, podem anar obrint i revisant la documentació per veure si compleixen o no i fer requeriments si s'escau. Hi ha un tècnic que revisa la solvència i proposa l'acceptació a la mesa. Aquest informe s'eleva a la mesa de contractació, que fa seu l'informe i en virtut de la delegació que preveu l'article 326.2 a la lletra E, és la mesa qui, per delegació de l'òrgan contractant, accepta o requereix l'esmena de les empreses que han demanat la participació en l'SDA en cada categoria. Aquest acte de la mesa, el que fem és publicar-la al perfil del contractant, malgrat el que ha comentat en Jordi, no seria necessari donar publicitat, però amb la publicació d'aquest acte, doncs creiem que és més transparent. A tenir en compte que un cop feta la primera fase d'homologació de les empreses, aquest mateix procediment que us explico ara es repetirà cada vegada que es presenti una sol·licitud de participació al llarg de la vida de l'SDA. El que fem nosaltres a la Diputació és aprofitar la mesa setmanal que fem cada dijous i en el cas que el tècnic digui que hi ha alguna empresa que s'ha valorat i s'ha de requerir o acceptar, s'incorpora en l'últim punt de l'ordre del dia.
Llavors, en aquella mesa en concret, si hi ha aquest punt, doncs es tracta i la mesa acorda. Ara, la part del que dèiem del perfil del contractant. Bàsicament, és com iniciar un expedient normal de contractació. Jo entraré en els punts que són més propis del sistema dinàmic. Aquí, dintre les dades bàsiques de l'expedient, el sistema de racionalització marcarem sistema dinàmic d'adquisició. Quan marquem aquesta opció, dintre del procediment d'adjudicació ja se'ns obre automàticament la pestanya restringit. Després, en el moment de presentació de les ofertes, aquí clicarem mitjançant presentació telemàtica. Hem optat per aquest tipus de presentació de les ofertes perquè entenem que és més dinàmic. És el que fem servir per a la contractació menor aquí a la Diputació i entenem que és més ràpid perquè no s'han d'aplicar credencial ni esperar les 24 hores per descarregar tota la documentació. Seguim. I aquí tenim l'opció d'alerta futura i consulta preliminar. Posem les dades descriptives del contracte i de l'SDA, de l'objecte de la creació de l'SDA, i aquí a l'apartat de més informació afegim el decret d'inici signat. D'aquesta manera, les empreses, si consulten el perfil de la Diputació, poden saber que s'està preparant aquest sistema dinàmic. Si seguim ja la part pròpia de l'anunci de licitació, aquí, com sempre, aquí el que preveiem és en la descripció del contracte, descrivim una mica l'objecte del contracte, en aquest cas és la contractació de subministres de llicències informàtiques mitjançant un sistema dinàmic d'adquisició. En el valor estimat del contracte hem de tenir en compte, en funció de la durada, un import estimatiu. Nosaltres ho hem fet calculant una mica les llicències anuals, el cost de les llicències anuals, i ho hem multiplicat també per la durada de l'SDA. El pressupost de licitació, en aquest cas, no marquem res perquè es definirà després en la contractació específica. La durada de l'SDA, nosaltres, com ha dit en Jordi, en fem 2+2 i aquí ho hem previst a la pròrroga i modificacions no n'hem previst. El que sí que és important remarcar és aquí en el termini de presentació d'ofertes. Aquí hauríem de tenir en compte tota la durada de l'SDA, perquè quedi oberta la possibilitat que qualsevol empresa es pugui presentar. És veritat que tenim una primera fase de 30 dies, i nosaltres ho vam fixar en un primer moment en els 30 dies, però després, quan vam fer la implementació de les primeres ofertes, sol·licituds de participació, ens vam trobar que, si no preveiem aquí la durada total de l'SDA, després quedava tancat i no podíem presentar ofertes a les empreses. Si us recomano posar dintre el termini de presentació d'ofertes el de la durada de l'SDA. Els criteris d'adjudicació, com he dit, simplement hem previst que serien de valoració automàtica. Això ja no ho afegim aquí, sinó que es veuran a quadrar característiques del contracte específic. Aquí és important, en el tema de la solvència, afegir-ho per categoria, la solvència mateixa que tenim prevista en el plec en categories i, en cas que sigui necessari, la classificació. El tema de divisió en lots, nosaltres hem fet constar que no, perquè entenem que com a lot, com a producte. Llavors vam dir que no hi havia lots perquè tots són llicències informàtiques i sí que hem establert 3 categories. El que vàrem fer és, com a documentació explicativa i que hem penjat al perfil del contractant, és un document explicatiu en el que identificàvem alguns exemples de categories incloses en cada una de les categories. No és números clausos perquè podrien entrar més llicències, però sí que serveix als licitadors per veure quin és el seu producte i quina categoria pertoca. En el codi, després del codi CPV, si en funciona l'enllaç, us volia indicar, sí, aviam. Us volia comentar l'eina que tenim a la web de la compra pública, que és un cercador del CPV, que us pot servir per trobar, aquí poseu el tipus de contracte, per exemple, llicències. I surten aquí els CPVs, que hauríeu d'incorporar en el vostre plec i per categoria.
També, si investigueu una mica més en aquesta eina, trobareu que associades a cada codi, us linka directament amb Aplecs que tenen aquest codi PPV i podeu trobar models Aplecs perquè us puguin ajudar a agafar-los com a model o veure què han fet altres empreses. No entro més, podeu entrar a la pàgina web i investigar una mica aquestes aplicacions. Seguim. Aviam. Finalment, aquest anunci s'ha de publicar al Dogue per llei i aquí marcarem la casella de Dogue i aquí copiarem l'enllaç que hem rebut per part de l'Oficina de Publicacions de la Unió Europea. Continuant, és un expedient com sempre. Aquí, en l'anunci de licitació, en els plecs i altres documents, afegim tots els documents que us he explicat abans i anexes que han de presentar les empreses que vulguin participar en el SDA. Activarem l'ús de notificacions electròniques en aquesta primera fase si hem de fer requeriments d'esmena. Clicarem aquí que permetem que es pugui enviar preguntes des del portal de la contractació per part dels registradors perquè és una manera que tothom pugui veure quins són els dubtes i com els resolem a través del perfil. I ja en la gestió de licitadors, aquí sí que veiem ofertes rebudes, ja anem trobant totes les ofertes que es van presentant durant tot l'SDA. Aquest expedient estarà obert al llarg de tots 4 anys o 2 més 2 i aquí podrem anar veient, és una eina que ens servirà per veure quan vulguem començar una licitació derivada, si hi ha alguna empresa pendent de valorar. En aquest cas, nosaltres de moment estem fent que no llancem les invitacions a un contracte específic si tenim alguna empresa que ha presentat sol·licitud de participació per aquesta categoria. I amb aquesta eina podem recórrer aquí i trobar-ho. Malgrat que si heu previst un e-mail a l'inici, totes les notificacions, rebreu al vostre e-mail un avís cada vegada que es presenti una sol·licitud de participació. Aquí veieu que l'eina ens permet fer requeriments d'esmena, com us he explicat abans, en el cas que la mesa hagi de requerir una aportació de documentació complementària per veure si tenen la solvència. I fins aquí, fins si fem tots aquests tràmits, tenim en el perfil del contractant un expedient obert mare que continuarà obert en el qual totes les empreses aniran presentant, en el cas que vulguin, sol·licituds de participació i les anirem homologant. Dit això, ja podem començar amb l'expedient per la contractació específica de l'SDA. Un cop tenim les primeres empreses homologades i el sistema implementat, en el cas, us explico els tràmits de l'expedient administratiu, que és molt curt perquè aprofitem tràmits de l'expedient mare, com l'informe jurídic, i no tenim dos plecs, sinó un simple plec de clàusules tècniques i administratives, que tampoc puc compartir, però és com un mini plec. Aquí, tot el que no s'ha pogut concretar en el plec de clàusules administratives i tècniques, ho incorporarem aquí. Aquí sí que preveirem el pressupost base de licitació, el valor estimat, el termini de lliurament i inclourem, en el nostre cas, la fórmula perquè anem a criteri preu. Si volguéssim establir un altre criteri, també de valoració automàtica, com hem dit en el plec de clàusules administratives, estaria en aquest quadre. L'altra documentació que conforma l'expedient administratiu és un model d'oferta, perquè nosaltres, atenent que són un procediment simplificat, que no hi ha mesa de contractació, fem servir una eina que també trobareu a la pàgina web de Compra Pública, que és l'aplicació de tramitació abreujada, en la que el que fa en aquesta oferta, el que farem és oferir un model als licitadors perquè incorporin les seves ofertes, que després incorporarem en aquest aplicatiu que ens permetrà treure un informe de valoració que més endavant amb unes garanties que us explicaré. També preveiem una declaració de responsables si no estan interessats. Tot això era la voluntat de no necessàriament esgotar els 10 dies que ens donava la llei perquè presentin ofertes. Vam donar aquesta opció
pensant que si ens presentàvem totes les empreses de la categoria, si presentaven aquest document i ja estaven, tothom havia presentat tant l'oferta com aquesta declaració, ja podíem començar a valorar. Dit això, amb aquests documents bé, establim el decret d'aprovació de l'expedient en què s'aprova el quadre de característiques, s'inicia l'expedient, es designa responsable del contracte i en aquí el que vam fer, que anava molt bé a intervenció, era llistar totes les empreses a les que convidaríem, que són les empreses de la categoria, acceptades a la categoria, perquè des de fiscalització el que fan és verificar que no ens han deixat cap empresa per convidar. Posteriorment, un cop finalitza el termini per presentar ofertes, es valoren i tenim un informe, que us explico, el podeu trobar a la pàgina web, un informe en el que trobarem les empremtes digitals. Podem verificar que l'empresa, l'empremta digital de l'empresa que ha presentat l'oferta i l'empresa digital que s'ha valorat en el quadre de data és la mateixa. Després, també és hi ha signatura electrònica fet que dona veracitat. Per això entenem que en aquests procediments en els que no hi ha mesa ens ofereix una garantia per al càlcul. També farem el càlcul d'ofertes anormalment baixes, seguint el criteri que hem establert amb el plec de clàusules administratives. Farem un informe proposta d'adjudicació amb aquesta valoració i explicant una mica el procediment, que s'ha convidat a totes les empreses, que s'ha presentat una empresa, el resol l'informe de valoració, que no hi ha baixa, i farem el document comptable AD, que és el que us explicava en Jordi. En el decret d'adjudicació, és el moment en què s'ha fiscalitzat l'AD, autoritzem i disposem de la despesa, adjudiquem a l'empresa que ha resultat adjudicatària i notifiquem. I fem el retorn de notificació signada, que és la formalització del contracte. Dit això, aquesta és la tramitació d'un procediment de contractació específica. Com veieu, molts tràmits s'han fet prèviament, s'han establert en el dret administratiu i ara bàsicament és anar més a concretar. Pel que fa al perfil del contractant, també es fa un altre nou espai de licitació. I aquí, quan descrivim a les dades bàsiques, hem de posar que el procediment d'adjudicació és contracte específic de sistema dinàmic d'adquisició, per qual la plataforma ja ho té previst. Accés exclusiu, li hem de dir sí, perquè només convidem a les empreses que estan homologades a la categoria del contracte específic que licitem. I tornem a posar mitjançant presentació telemàtica pel que us he explicat abans. Aquí els 10 dies els comptem a partir de l'endemà de la publicació. El que sí que fem en l'anunci de licitació, quan denominem el contracte, sí que fem referència a l'expedient mare SDA. Posem el número d'expedient perquè el puguin anar a buscar el perfil del contractant si tenen algun dubte. Diem el número d'expedient de l'SDA, identifiquem la categoria que és de l'SDA i després fem una descripció del contracte específic. Aquí, com hem dit, els 10 dies fins a l'endemà de la publicació. Afegim documents igual que qualsevol altra licitació, posem en aquest cas el quadre de característiques, l'anunci de licitació, el decret d'aprovació, el model d'oferta econòmica, que us he explicat que per poder aplicar l'eina de l'ATA, que diem nosaltres, i declaració de no responsable de no interessats. Responsable de no interessats per si és el cas. Una vegada ara, en gestió de comunicats, les indicacions les enviarem mitjançant notificació electrònica. Això ens permet enviar les indicacions per Enodu una vegada publicat l'anunci al perfil. I aquí podem llistar, una vegada enviades, agafarem les evidències de la notificació. Hem vist que el perfil ens ofereix una eina que és enviar correu amb URL, que és, o sigui, aquesta notificació entenem que no substitueix l'Enodu ni a l'anunci. Però sí que és veritat que una vegada publicat i fet l'Enodo, tenim aquesta oportunitat per enviar un e-mail a les empreses que podem convidar, que poden accedir fàcilment a la documentació. Aquí, gestió de licitadors, com veiem, les ofertes rebudes i podem descarregar tota la documentació perquè el tècnic pugui per poder validar les ofertes. Ja estem a l'última fase d'adjudicació. Un cop valorades les ofertes, com us he explicat amb la tramitació administrativa,
entrem a la fase d'adjudicació, diem que és la darrera fase i expliquem el termini, que tenen per formalitzar el contracte i expliquem la tramitació agreujada, que és la signatura de la notificació de l'adjudicació i el posterior retorn als 3 dies. La finestreta següent és penjar la documentació que penjarem a l'informe de valores de contractes. Hem fet la publicació del decret d'adjudicació en el perfil i també ens sembla més transparent. I hem notificat només a les empreses que han presentat oferta. Sí que és veritat que si el volum creix, farem la publicació trimestral i comunicarem trimestralment al registre. I fins aquí la tramitació dels expedients. Com heu vist, és una tramitació curta i ens hem estalviat temps, com ha dit en Jordi. Vull dir que us animem a que agafeu els models, si us cal. Molt bé, perfecte. Isidre, tal i com et vaig comentar, molt pràctic, molt al detall i amb ganes de que la resta d'ajuntaments i d'administracions s'hi posin. Sí, sí, no, molt interessant i molt pràctic i, bueno, esteu en ratxa a Girona, no? Futbol, bàsquet i SDA, no? Molt bé. Si vols deixar de compartir... Sí, espera que ho trob. Aviam. Bueno, gràcies, Jordi i Mònica. Si ara, doncs, a veure, obrim si hi ha preguntes... Encara estàs compartint, eh? Sí, però... un segon que vostè... Ara. Perdó, vale. Ja està. Perdona, Isidre, vale. Vale, vale. Bueno, doncs, gràcies, Mònica i Jordi. I a veure, de moment no veig preguntes, però a veure si algú s'anima a fer-vos preguntes. Ja sé que sempre al final costa més, la gent pensa en marxar, però, bueno, crec que avui hem fet una jornada intensa de sistemes dinàmics de contractació i que, bueno, vist tots els panorames i l'aplicació pràctica de la Diputació de Girona i que, bueno, que crec que això ens ha d'esperançar tots en aprovant aquests sistemes. Dir-vos això, que si necessiten algun tipus de modelatge, nosaltres teníem previst fer els links, però vull dir que si el necessiten, que es posen en contacte amb nosaltres i els hi passem. Això no hi ha cap problema. Tot el que tingueu, si ens ho passeu, llavors quan es penja el vídeo de la jornada també es penja els materials i llavors, doncs, si voleu que teniu més material del que ens heu facilitat, doncs també ho penjaríem. Vale. El PowerPoint ja el teniu, eh? Sí. I ara, sí, farem... Molt bé, doncs... Disculpa, veig una mà aixecada. Si voleu, donaríem pas. Sí, doncs, com que no hi ha ningú més, sí, dóna-li pas, doncs. L'Anabel Ruiz. Anabel, ja hauries de tindre els permisos per poder parlar. Hola, Anabel. No sé. Anabel. Doncs potser aixecat la mà i ha marxat, corrents. Aquí sí que hi ha algú que diu que sí que m'interessaria tenir aquest modelatge que s'indica en el PowerPoint. Eh? Ah, això, doncs... sí, cap problema. Doncs... veig que si no hi ha ningú més... alguna cosa, Jordines? Jordi, que vulgueu... Bueno, que moltes gràcies per la part que heu explicat del tema dels sistemes dinàmics, perquè jo crec que sí que és cert que a nivell local, no, és com la prèvia d'entendre que el perfil del contractant no ho permet i que perquè queda bloquejat, bueno, doncs crec que això haurà anat molt bé i bueno, per la part que em pertoca que ha acabat així una mica en ràpid, no? De dir, també animar, és això, nosaltres tramitem acords marc a través d'una central de contractació, però també animar els ajuntaments, diputacions, el que sigui, les entitats que també es llencin amb la figura de l'acord marc, que no és pas ni molt menys que difereix massa dels contractes típics, doncs, que tenim al cap i que pot resoldre també
doncs, algunes problemàtiques que tenen, de la necessitat d'immediatesa de subministraments i serveis. Junt amb els sistemes dinàmics, que encara crec que donen més agilitat i permeten aquest sistema obert d'anar incorporant empreses. Molt bé. Doncs sí, a veure, nosaltres sí que és veritat que, home, no és una eina específica de gestió de CDAs com et poden... Nosaltres hem vist productes privats, no?, que t'ofereixen i que, clar, estan molt més adaptats. Però realment, escolta, amb l'eina que tenim ho podem fer. I això jo crec que és el resultat, bueno, la nostra prova. I per això hem intentat explicar punt per punt realment allà on heu de clicar realment. O sigui, jo crec que només és això, és animar-vos que es pot fer. És veritat que no és 100% adaptat i no és perfecte. Per exemple, mantenir en vigència el llistat d'empreses qualificades sí que és una mica artesanal, diguem-ho així, no? Però, bueno, però a part d'aquest petit detall, tampoc no creiem que un SDA se'ls hi presentin 250 empreses de cop i volta en el món local, saps què vull dir? Nosaltres, per exemple, nosaltres tenim una gestió de 35 empreses i és més que raonable i abastable, eh? Isidre, clar, si de cop i volta, home, si fas una SDA i se li comencen potser una gran ciutat i d'algú molt, no sé, si hi hauria un excés d'empreses. Bueno, nosaltres que en algun moment ens hem plantejat, però des de la central, però no, moment encara no ens hi hem llançat perquè necessitaríem d'un aplicatiu, perquè jo crec que si no sí que seria... Clar, llavors si no es preveu una allau de participació, l'eina de la Generalitat funciona perfectament. Jo crec que aquesta és la idea. En quins contractes ho veieu més plausible, l'utilització dels sistemes dinàmics? Nosaltres, la nostra experiència és aquesta. És, si és un producte molt i molt estandarditzat, potser sí que no, tampoc caldria molt el sistema dinàmic. És que el que dèiem, no, la Jordina, és que podries anar a CoreSmart. Però aquesta idea d'aquesta flexibilitat en la concreció dels elements tècnics, en aquest quadre de característiques, a nosaltres això ens va perfecte. Perquè jo fins i tot, no, Jordina, no sé tu, quan parlaves del planejament, no? De fixa-t'hi com d'encorsetada et trobes en intentar utilitzar la figura de l'acord marc en redacció de planejaments, quan tu dius, clar, és que cada projecte és una mica un món. Doncs jo crec que aquí és l'SD és quan funciona. Saps què vull dir? Saps, Isidre? És un producte homogeni, però no estàndard al 100%. Nosaltres ens estàvem plantejant de fer-ho amb tot el tema de ferreteries. Aquí tot el tema de brigades que van a comprar aquí, allà, tal, 300 productes diferents i potser d'un en compren un i tal. I tot això amb la gestió contractual, la veritat, ens ho complica, el servei està complicat, tampoc hi sabem donar a vegades una solució jurídica i hem pensat, estàvem amb l'acord marc o sistemes dinàmics, però potser ens passarem amb els sistemes dinàmics, perquè d'acords marc sí que n'hem fet i sistemes dinàmics, la veritat és que, per exemple, nosaltres no n'hem fet cap. Jo potser aquí potser encaixa més un acord marc o una licitació normal. Nosaltres tenim licitació de papereria, saps què vull dir? Licitacions aquestes de catàlegs extensos. Això pots fer-ho amb... Bueno, no ho sé. Però aquí cada cop que hem intentat fer llistats del producte no ens hem sortit i, a més, quan fa 100, diu, hòstia, és que ara ens en falta justament el que volem no està aquí. Hòstia, tu, bueno, ara que crec que m'ho fem, això, saps? Sí. Justament nosaltres, l'exemple que sempre posem i ens ve al cap és el de ferreteria, el de material que necessita la brigada d'obres, no? Que sí que pots definir unes categories, però que a vegades també s'escapa o és més obert, no? I que llavors en les compres específiques pugui acabar de determinar. Mireu, el quadre, el manual d'ús de la Comunitat Europea, el CPB més utilitzat és el del maquinari d'informàtica. Bé, només per donar-vos una idea, aquest aquí
Mobiliari, temes de neteja, farmacèutics... bueno, sí, potser podria anar per aquí. No hi és, el de... bueno, aquí diu estructures i materials de construcció. Potser seria més cap aquest. Bueno, materials per la construcció. Maquinari, pels... Sí. Els... No està entre els TPBs més utilitzats, però bueno, sí, sí. Escolta, si encaixa, encaixa. Això mateix. No. Pues, bueno, no sé. Veig que la gent va marxant. Potser que ens acomiadem, que no sigui que quedem aquí tots quatre parlant sols. Vull dir, agrair-vos la participació. Seguim d'allò i si teniu iniciatives com el Jordi que em va plantejar d'això d'altres temes, a partir del setembre planifico ja de cara a l'any que ve i si algun tema, escolta, que això tal, doncs m'ho teniu al mail i ens poseu en contacte amb mi i ho valorem amb l'escola de cara a les properes sessions, igual que també doncs, la gent que ens proposi temes a tractar. Jo, si no tenim res més, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies i bona revetlla de Sant Joan i bon estiu. Gràcies. Gràcies. A veure. Adéu, a reveure. Adéu.